Doncs presentaus a la taula a l'Eduard de Vicente, que és el gerent del districte, bueno, que tots el coneixeu. El Pau González, que és el conseller tècnic, i jo, que sóc el conseller de districte del barri, que sóc en Joan Cela. Dius que en tot cas farem un petit canvi en l'ordre del dia, que és la informació i retorn del govern, vull dir, aquesta la fem ara, i després farem un canvi a la proposta de l'associació de veïns. Passarem primer a lo de Parcs i Jardins, perquè si els companys de Parcs i Jardins podran marxar, i llavors fem aquest canvi. Sí? Us sembla? Doncs comencem. Bona tarda. Fem un retorn així una mica àgil de qüestions que havíem parlat a l'anterior Consell de Barri i que resulta que això hem anat treballant i són d'interès per la data o el moment que estem ara. Primer, una qüestió que estem comentant a la resta de Consells de Barri. L'any passat vam fer una campanya a l'Ajuntament per conscienciar la gent amb qüestions de neteja, de fer servir contenidors, temes de gossos, diverses qüestions referides a neteja. Com a Ajuntament valorem positivament aquella campanya, van haver-hi uns agents cívics que feien uns circuits cada dia per tots els barris d'aquest districte, que ja té mèrit, perquè des del Guinardó fins aquí dalt aquesta tasca es va fer. Es van localitzar molts punts negres a nivell de neteja, es van treballar diferents temàtiques que es feien cada mes, anàvem canviant, i es van detectar qüestions que ens serveixen per conscienciar la ciutadania i també per millorar-nos nosaltres també com a serveis municipals. En concret, per exemple, a Teixonera i a Carmel es va detectar que hi ha certa brutícia a nivell dels entorns dels contenidors, sobretot de la brossa de comerç. I, per exemple, una cosa que hem descobert en alguns barris, aquí no tant, però ara que veig el Joaquim Cama, això passa molt al Vall d'Hebron, és que hi ha molta gent que deixa objectes al costat del contenidor i que en teoria podria ser un mal ús del contenidor perquè les coses s'han de llançar dins, però en canvi hi ha una alta consciència de que es deixa fora perquè altres veïns vinguin, ho agafin i ho reciclin i ho reutilitzin, ho facin servir, no? És un tema que s'està donant últimament i que haurem de pensar com abordar-ho. Parlarem amb els serveis de neteja, no? I bé, inclús han fet enquestes amb els veïns amb els que s'han anat parlant i tenim resposta de molta gent a aquesta campanya que s'ha fet, de tal manera inclús que de tots els veïns que s'ha parlat a tot el districte, un 30% ha reconegut que la campanya li ha pogut servir per canviar alguna mena de conducta. I evidentment un tema que continua sent tenir com un punt prioritari a nivell de percepció de brutícia són les famoses caques de gossos, per dir-ho així, no? Aleshores, sí que estem fent des del districte una campanya una mica pilot i pionera, però no s'està fent altres llocs de Barcelona, i és que hem posat en marxa amb Guàrdia Urbana, que s'està fent ara, durant aquest mes d'abril, acabarà ara a finals d'abril, una patrulla canina de Guàrdia Urbana per seguir, ja s'està fent, i s'està denunciant específicament gent que té gossos i que no recull, i que no... o no porta lligats als gossos on toca, però sobretot molt enfocada a neteja. Estem esperant dades, però tenim una patrulla, que sapigueu, de tres agents que van vestits sense uniforme, diguem-ne, que van de paisà, i s'està fent a tots els barris del districte, a punts d'espai públic que tenim detectats, a punts on són espais per nanos, de jocs infantils, i s'està fent això a primera hora del matí i al vespre, que és quan aflora més el passeig del gos, diguem-ne, i estem treballant això. Canviant de tema, i coses que ja havien sortit a l'anterior, com dic, Consell de Barri, ara estava parlant amb la veïna, vam fer el tema de posar uns topalls pel tema de los aparcamientos en poesia, com una manera d'intentar evitar que els cotxes a l'aparcar envaïssin la vorera. Nosaltres creiem que està donant el seu resultat. Hem estat a sobre una mica i es va parlar amb comissió de seguiment, jo crec, el tema de la font de Can Barret, que des de l'associació de veïns ens van demanar no connectar-la a lo que era aigua sanitària. Impulsem i tirarem endavant la contracta per posar el semàfor a poesia a Àngels Marquès. Això ho tirarem endavant. Jo crec que després de l'estiu, més o menys, és possible que ho tinguem llest. També tirarem endavant, mentre estem fent les obres del carrer Harmonia, que ara comentaré, reposar de Lucetes, de Bombau, la vorera que tenim per sobre del Narcís Monturiol. Hicimos los arreglos en el parque
d'aquell espai a nivell d'enllumenat, unes baranes, etc. I ens va quedar el que era el paviment no prou bé acabat i el corregirem fent-ho com cal. També estem treballant a través de la tècnica de barri i la Gemma diferents qüestions que afecten al local social de l'associació de veïns i del restaurant, diguem-ne, del bar d'allà. No entraré ara tot el detall de qüestions, però les estem seguint diferents conceptes. Sí que volia també comentar una campanya també que vam fer l'any passat. Aquí a Montbau ja la vam explicar amb més detalls, però el mes passat vam fer balanç, que és la campanya que vam fer anti-senglars. El tema, sabeu que vam estar seguint la qüestió dels ports senglars. Només llançar dos o tres missatges perquè en aquest sentit, tot i que evidentment la problemàtica és possible que no s'hagi solventat al 100%, sí que hem percebut una certa millora de les incidències del 2017. Nosaltres a l'Ajuntament contem com incidències els partes que fa Guàrdia Urbana. El nostre indicador són els avisos que té Guàrdia Urbana a tot el districte on hi hagi hagut alguna incursió d'algun port senglar. Només dir que del 2016 a 2017 el nivell d'incidents ha baixat pràcticament un 50% a tota la ciutat. És a dir, hi ha hagut una caiguda bastant important d'aquestes incidències i nosaltres valorem positivament, perquè s'ha detectat allà on hem actuat, que hi ha hagut una cosa que està afavorint, que és el juntar dues accions que vam impulsar. Una, desbrossades, vam fer neteges de matolls a diferents punts de Collserola on vèiem que aquests bitxos feien servir aquells espais com hàbitat per quedar-s'hi, i al treure matolls, doncs això quedava desincentivat, diguem-ne, i això ho hem vinculat també amb les captures que hem fet. El 2017 vam fer un parell de captures sobretot a la zona de Font del Gos, i també el mes passat vam acabar de fer captures a prop de l'Escola Balú, que vam agafar en aquest cas uns 12 exemplars concretament, i la suma de captures més desbrossades està donant una bona dinàmica de que almenys a la part més propera a nuclis urbans això està baixant, no només a Horta Guinardó, s'està fent a Nou Barris, ho estem fent a Sarrià Sant Gervasi i també a les Corts. Bueno, i anirem fent seguiment perquè repetirem aquesta campanya també a efectes de continuar fent desbrossades, captures i conscienciar la gent per no donar aliments, etc., durant aquest any 2018. També celebrar que finalment ha plogut bastant o molt i els jardins Muñoz Seca no se han inundado. Vull que el senyor Toni Mateu ho digui en públic. Està dient que és veritat. Si us plau, demano que consti en acta, perquè portem quasi dos anys, jo crec, darrere aquesta batalla, i ara per ara, segur que demà plou i s'inundaran, però almenys deixeu-me gaudir avui de que no s'han inundat. Després també estem en converses, perquè ho vau comentar a l'anterior Consell de Barri, estem en converses amb l'associació de veïns, estem negociant amb els veïns propietaris dels aparcaments Plaça Sorolla, estem buscant la fórmula jurídica, que tenim una, i estem mirant a veure que els propietaris s'animin a acceptar-la, perquè intentaríem per l'any que ve treballar la possible obertura d'aquesta plaça. Ja per últim, estem fent també amb els veïns, amb l'associació de veïns, però també els veïns de l'entorn més immediat, el seguiment de les obres del carrer Harmonia. Vam fer una visita fa unes setmanes de la fase primera, diguem-ne, de Vaireda cap a baix. La veritat és que estem fent ajustos petits de coses que ens demanen algunes comunitats de veïns específiques i s'està treballant. Aquesta obra va amb normalitat. I també que estem treballant i estem acabant, el mes que ve de maig us citarem a través de l'associació de veïns, a la part de dalt, de Vaireda cap amunt, perquè estem acabant el projecte executiu, que el teníem pendent d'aquella peça verda que hi ha al costat de l'Escola Balú, on demanàveu posar jocs, etc. Com que aquella zona afecta un tros que és parc forestal, hem fet gestions amb la Generalitat, que ens han acceptat que en un tros d'aquest àmbit es puguin posar uns elements d'aquest perfil, que puguin ser jocs infantils o jocs per totes les edats, veure alguna activitat així. Els arquitectes ho estan dibuixant, m'han informat que preveuen per finals d'aquest mes acabar-ho de consensuar amb la Generalitat, i amb això us ho explicaríem el mes que ve per seguir els tràmits i intentar a la tardor ja tenir tancat el projecte executiu, que seria un projecte que en quan hi haguessin els diners es podria licitar. També sobre aquest projecte
dir, a petició també que heu fet en alguna ocasió que ens hem vist, que incorporaríem, perquè en aquest actual d'execució no es pot fer perquè el pressupost està tancat, però sí que inclouríem a la segona fase, que ja està pujant prop de 2.300.000 euros, s'incorporaríem una connexió de cotxe elèctric. Era una cosa que havíeu demanat, i com que jo crec que la part de Vayreda és una mica bisagra dins el nucli del barri, per allà podríem ubicar un connector per cotxe elèctric, que tenim el pressupost, val uns 40-50.000 euros, i bueno, seria incorporar-ho en aquesta segona part del projecte. I pràcticament això seria una mica el més rellevant. Se diria la paraula al conseller tècnic, perquè tenim també el tema del bus de barri. Sí, hi havia dos temes... Ui, se sent molt fort. Hi havia dos temes que també havíem de fer seguiment. Un és la proposta d'implantació d'un bus de barri aquí a Montbau. Aquest és un tema que hem treballat amb l'associació de veïns tant de Montbau com d'altres barris que estem mirant de millorar el servei de bus de barri, com són Sant Genís, Vallebron, Horta, i els barris per on actualment passa el 185, per mirar de fer un canvi en el recorregut que millori la connexió dels diferents barris. Això ja us ho vam explicar. La idea aquí a Montbau, com que s'ha de comprar un nou vehicle perquè doni aquest servei, és que es posi en marxa a la tardor d'aquest any, a l'hora que es posaria en marxa la última fase de la nova xarxa de bus, i per tant tenim aquest marge fins a la tardor, fins al novembre segurament, que és quan entraria en funcionament, per treballar, i així volem fer-ho amb l'associació de veïns, acabar de concretar les condicions que tindria aquest bus de barri, tant de recorregut com d'ubicació de les parades, com de tots els diferents elements que implica la dotació d'aquest servei. Preveiem fer una reunió per acabar de tancar aquests detalls durant aquest mes d'abril o principis de maig, i poder acabar de concretar. En paral·lel ja s'està fent la compra, diguem, d'aquest autobús per poder donar el servei. I per últim, un altre tema que jo crec que també vam explicar a l'últim Consell de Barri és que, com sabeu, hi ha un programa a l'Ajuntament de Barcelona, que és el programa Radars, que funciona com a atenció a la gent gran que té solitud sobrevinguda i no desitjada, diguem, i on es treballa des de serveis socials i per tant des de l'administració pública, però també i sobretot amb col·laboració dels veïns i veïnes, dels comerços, de les entitats, de veïns a títol individual, que són qui fa d'antena i qui detecta quan un veí o veïna de cop no baixa a comprar el pa quan ho fa cada dia a la mateixa hora, o detecta casos en què alguna cosa, diguem, està fallant. Aleshores, aquí s'activa tota una xarxa de servei, tant de la comunitat, tant de veïns i veïnes que donen un cop de mà, com també de serveis públics que vetllen perquè aquesta persona estigui bé. Això s'està fent el desplegament. La idea durant aquest mandat és arribar a gairebé 60 barris dels 73 que té la ciutat, i durant aquest any es farà el desplegament aquí a Montbau, que era una de les demandes que teníem per part dels veïns i veïnes de Montbau, al ser el barri més envellit de la ciutat, i això començarem a treballar-ho passat l'estiu. Aquí serà molt important, i per això volíem insistir en que això es farà. Tornarem a venir i us tornarem a explicar, perquè és molt important el paper del veïnat en aquest projecte, perquè això no és un projecte que fa l'administració, sinó que és un projecte que es fa conjuntament, i on la comunitat, on els veïns, les entitats, els comerços, teniu un paper clau. Aquí, per exemple, un dels actors més importants són les farmàcies, per exemple, bueno, tota aquesta xarxa que hem de veure com activem i fem rodar aquí al barri de Montbau. Per tant, a la tardor començarà a rodar aquest projecte. I així, de coses de seguiment, jo crec que aquesta era l'última, no? I ara faríem el petit canvi d'ordre de l'ordre del dia. Però, bueno, però aquest és un punt informatiu que normalment no obrim torn. Aleshores, Espera, no, però si obrim un torn, agafa el micro, perquè si no el tenim aquí. Però breument, No, però agafa el micro, si no se te oye. Y luego se te verá en el vídeo hacer mímica.
Sí, dos puntualizaciones a lo que ha comentado Eduard. Respecto a Can Barret, lo que solicitamos no era exclusivamente que no se conectara a la red pública, sino que se hiciera mantenimiento de la mina de Can Barret, porque realmente Can Barret ha perdido agua, ahora cae un hilito, y la realidad es que lo que pretendimos fue parar el envite de decir vamos a desconectarla de la mina y conectarla a la red, pero por supuesto lo que requerimos es un mantenimiento de Can Barret. Y respecto al a la conexión eléctrica, bueno, está bien que se aproveche lo de Armonía para hacer un punto de conexión eléctrica. Recordar que hay en Montbau 1.766 coches censados y 200 plazas de aparcamiento privado, con lo cual habrá que hacer más de una, y lo lógico es que se hagan distribuidas por el barrio y de la zona más, más céntrica posible. Sí, el tema de la font de Can Barret, a l'última audiència pública ja vam parlar, perquè la vam fer just a Montbau, ja vam parlar del tema, i després el que sí que va, es va començar una actuació per connectar, desconnectar la font de la mina i connectar-la a la xarxa de, d'aigua. Això els veïns ens veu dir, un segon, els veïns ens veu dir que no volíeu, que la font de Can Barret sempre havia estat de la mina, i ho vam parlar amb la comissió de seguiment. La comissió de seguiment veu dir que seguís com fins ara l'aigua sent de la mina, i sí que vam recollir la necessitat de fer-li el manteniment que toqués, però en tot cas sí que era la part important, diguem, és que vam parar l'actuació de connectar aquesta font a la xarxa, que hagués garantit d'una banda una qualitat i un control sanitari millors, i de l'altra un cabal més estable al llarg de, de l'any, que aquí el ser de mina és més fluctuant. En tot cas, això es va valorar, es va decidir que es seguís com estava fent aquest necessari manteniment, i nosaltres ho hem treballat, ho hem traslladat a Cicle de l'Aigua. I ara, com que amb diferents consells de barri havia sortit propostes o preguntes sobre tot el que és el tractament del verd a un barri com Montbau, que per la seva ubicació just al costat de Collserola, per sort hi ha molt de verd i per tant s'ha de fer molt manteniment per part de Parcs i Jardins, vam proposar fer un punt monogràfic sobre Parcs i Jardins, i que vingués la gent que fa tot el manteniment del verd de la ciutat a explicar-nos d'una banda quina és la feina que fan i en general, diguem, i després també amb les peculiaritats, les particularitats d'un barri com Montbau, on la quantitat de solars o parterres o el volum de verd urbà és molt i molt alt, i més amb aquesta proximitat de Collserola. I per tant, aquest és el canvi que us dèiem, com que ens han vingut a acompanyar per fer l'exposició, hem canviat l'ordre perquè puguin fer l'exposició a la gent de Parcs i Jardins primer, i després, si volen quedar-se, que es quedin, però si no, que puguin marxar. I per tant, us donaria la paraula al... Veniu aquí, i al Jordi... És el Jordi Rodríguez, que és el nostre referent de Parcs i Jardins, i la Emma Gea, que és la nostra conservadora. Si vols, seu tu. Fem un aquí. Sí. Seieu vosaltres aquí. Seieu aquí, i així aneu passant la presentació. Bé, doncs hem preparat dues presentacions. T'has d'acostar el micro, també. Repeteix això. Dic que hem preparat dues presentacions, dues perquè la primera fa referència al que va demanar l'Eduard, que era explicar una mica què fèiem a Parcs i Jardins, en concret al barri de Montbau, però una altra que penso que és interessant que per tots vosaltres, que era explicar una miqueta el tema de la naturalització que s'està duent a Barcelona durant els últims anys. Llavors faria primer jo una petita introducció, una petita o gran introducció de tots aquests temes de naturalització, i després entraria l'Emma a fer una altra presentació més en detall dels temes del barri. Un segon, perquè ho hem posat al revés, i anem a un segon, que... És aquest, no? De naturalitat. Sí. No, espera, més endavant. Més amunt. Ah, aquí. Bé, doncs parteixes aquí.
Fem-ho així, que estem en el tema. Vale. Molt bé, doncs intentarem ser breus. Naturalització. L'Ajuntament de Barcelona, des de, no des d'ara, sinó de fa ja molts anys, tenim una sensibilitat pel verd que, bueno, que es queda plasmada amb tot el que és el compromís ciutadà per la sostenibilitat, per exemple. És molt ampli el compromís ciutadà, però en el punt número 1 ja parla de la renaturalització de la ciutat. També, per exemple, el Pla del Verd i la Biodiversitat 2012-2020, que té uns objectius d'assolir una infraestructura verda per poder gaudir d'aquests beneficis ecosistèmics i que fer una ciutat bàsicament més verda i més sostenible. El compromís del clima també va en aquesta línia. És una mesura que es va prendre per incrementar en vistes al 2030 un metre quadrat per habitant dels que hi ha actualment a Barcelona, és a dir, tenim 1.600.000 habitants, doncs 1.600.000 més metres quadrats per afavorir aquesta major adaptació, sobretot als efectes del canvi climàtic, que són més que evidents. També tenim el Pla del Verd, el Pla Director de l'Arbrat. El Pla Director de l'Arbrat és molt centrat en el tema de la gestió de l'arbrat, però té molta repercussió a nivell de ciutat. És una ciutat on tenim moltíssims arbres i bàsicament d'aquest tracte és de la diversitat de l'arbrat, l'adaptabilitat de les espècies i l'increment i la resiliència o el suport a les inclemències i a tot el que li pugui passar en aquest arbrat. Després hi ha el tema de la mesura del glifosat. No sé si sabeu que Barcelona va agafar el compromís l'any 31 de desembre de 2016 de no aplicar més herbicida del que s'estava tirant als escocells, que bàsicament està format per glifosat, que és un component sospitosament no està demostrat que provoca danys a les persones. Es va retirar per precaució. I després el programa de superilles amb tot el que té associat d'increment de verd. Hauria d'anar més ràpid, oi? Una sí. Mica? Vale. Millor. Sí. Bueno, la infraestructura verda urbana. És el conjunt d'espais verds. Espais, tot el verd que tenim a Barcelona, des del verd al públic, al privat, les basses, els litorals, els espais fluvials, els murs verds, les mitgeres, tot això conforma el que anomenem la infraestructura urbana, que està que el que esperem és que ens ofereixi aquests beneficis ecosistèmics, beneficis socioambientals, com si diguéssim. Tots aquests beneficis són els que ens aporta aquest ecosistema i que en principi l'objectiu final és millorar la qualitat de vida de les persones. I aquests beneficis són més quan la xarxa d'espais verds està interconnectada. Millora exponencialment. La naturalització està inclosa dintre de la mesura de govern d'un programa que es va impulsar el 2017, que és el programa d'impuls de la infraestructura verda urbana. És la línia 2, vale? Perquè sapigueu d'on surt això de la millora i naturalització de la infraestructura verda urbana. En definitiva, aquesta diapositiva ho resumeix bastant, que és, aquí teniu naturalitzar espais verds existents, increment d'arbres, arbustos en parcs, augmentar la flora, la fauna, millora d'espais naturals com ara els tres turons, nous espais per la fauna, ruscos, hotels d'insectes, nius, piràmides, etc. Tot el que fa referència al verd i a la biodiversitat, important. Doncs això, la naturalització és bàsicament el concepte de naturalització seria aprofitar, no anar en contra de la natura, com moltes vegades s'ha entès la jardineria, que és el domini de l'home sobre la natura, sinó aprofitar els beneficis que ens ofereix la natura i dominar-los i fer-los venir a la nostra conveniència i pel nostre benefici. Bàsicament és això. Quins beneficis ens aporta? Doncs més salut, més benestar, una connexió més directa amb la natura, una experiència sensorial. De cara al paisatge també té uns altres beneficis, agradaran més o agradaran menys, però sí que és cert que tenim uns ecosistemes més complexos, més madurs, creem hàbitats per la fauna,
més mosaics de vegetació en tema paisatgístic, més diversitat, sobretot, important, i més afavorir que les plantes autòctones s'estableixin al territori, que al final són les que regiran després les inclemències o els canvis climàtics. Per la fauna, evidentment, doncs, més diversitat, més abundància de fauna, de menjar, per ells, més polinitzadors, les abelles, importantíssim, més suport a la conservació d'espècies que estan, com estan en perill de desaparèixer. I quines actuacions fem, en definitiva, que és, no, és el gra ja. És, algunes gespes tradicionals les transformem en prats naturals o herbassars, és a dir, les deixem créixer i les espècies, les llavors que vinguin, que creixin i s'estableixin, doncs, són les que deixem que hi hagin. Fem uns desbrossos dos o tres a l'any, per exemple, i deixem que funcioni així. Apareixen també nous espais de prats florits d'interès per la biodiversitat, per afavorir fauna, etc., això que comentava. Hi ha més arbustos també en floració que tregui a la fauna. Els marges dels urbans també els treballem, plantem plantes que afavoreixin també la presència d'aquests polinitzadors. Es planten rodals d'arbustos i arbres fruiters, també les gespes, també pel mateix motiu. Es fan actuacions d'eliminació i contenció de plantes invasores, per exemple les figueres de moro, aquestes que tenen aquesta plaga, no? A més de la plaga, és una espècie invasora i l'anem retirant. Es naturalitzen basses, molts projectes que s'estan fent ara de parcs nous o inclús d'altres parcs que ja existeixen s'estan reconvertint a basses que s'autoregulen mitjançant les plantes, no amb mitjans químics com es feia fins ara. L'eliminació dels herbicides, aquests que comentava abans, afavoreixen l'aparició d'herbes espontànies. Això ja també implica una altra manera de gestionar aquests escocells, però també bàsicament ens hem d'anar acostumant a conviure amb elles. Se sembren alguns escocells amb flora amiga. Flora amiga vol dir, per exemple, doncs que els arbres tenen uns amics naturals quan no els hi tirem cap producte insecticida, quan tenim una plaga de pugó, de caparret, el que sigui, tenen uns enemics naturals. I moltes vegades veureu capsetes que les posem en els arbres, però aquestes capsetes que contenen uns insectes que es carreguen la plaga, el que passa és que quan arriba el mal temps, acaben el cicle, doncs desapareixen i s'ha acabat. I l'any que ve tornem a tenir la plaga. Amb aquestes plantes, aquestes sembres que fem a les ocells, a part de la millora potser visual que podem tenir, el que fem és que li donem durant l'hivern o durant l'època desfavorable a l'insecte, li donem un hàbitat perquè acabi el seu cicle vital i continuï l'any que ve una altra vegada atacant la plaga que hi ha a l'arbre. Bueno, tot està una miqueta interrelacionat. Respecte al port natural dels arbres, es poda menys, no és allò que abans que es feien aquelles podes que deixaven el pal i quatre branques, sinó que intentem també treballar-nos seguint els criteris que es marca la natura, sempre que sigui possible. Evidentment, si tenim un arbre al costat d'un edifici que toquen les branques, el podarem, evidentment. I s'instal·len també estructures per afavorir els insectes, com aquests, els hotels d'insectes, no sé si heu sentit a parlar, estructures amb troncs, amb restes moltes vegades també, de restes de poda, etc. Els canvis en la gestió dels arbres, això té relació amb allò que comentava abans del pla de gestió de l'arbrat, que el que fem, tenim un pla a llarg termini, perquè no podem ara arrencar els arbres i canviar les espècies, però sí que anem substituint per espècies amb uns criteris com són que cap espècie de Barcelona superi el 15% sobre el total de les espècies que hi ha. Això el que ens assegura és que si ve una plaga i es carrega el lledoner, no ens quedem sense lledoners, per exemple. És una mica repartir el risc. A més, això afavorint les plantes amb flors i fruits per la fauna, que tinguin un port més natural, que necessitin menys poda. Treballem també amb els calendaris de floració per fer les podes. Fem lluita biològica pel control de plagues, que és el que us comentava ara. Fem canvis també ara mateix amb la gestió dels arbustos. Aquí baix veieu on diu part de la Trinitat, hi ha aquest exemple, no? d'una tanca de xipressos tallada. Doncs aquest és el model que tenim ara, no vol dir que ara aquesta tanca la deixem créixer i la deixem que vagi al seu aire, però sí que quan ens plantegem fer una tanca ens plantegem fer-ho més com a la manera com està a la dreta, la carrer Jericó, que veu
es veu aquesta planta, aquesta tanca més naturalitzada. És nostra. Sí. Germans Esvalls també és nostra. Exacte. Una gestió més ecològica, doncs el que comentava abans, la sega diferenciada. Aquí, per exemple, a dalt a l'esquerra es veu aquest lloc on s'ha deixat créixer la gespa, però en canvi la part més propera al camí, aquest metre i mig, dos metres, sí que es fa una sega, un desbròs molt més periòdic, més per comoditat, més perquè no molesti, però l'altre, que té molt d'interès, moltíssim, a nivell faunístic sobretot, doncs sí que es fa aquest tractament. A la dreta tenim els horts, no? Ho comentava abans, i la flora autòctona, vaig molt malament? Una mica. Sí. Val, passem. A la mesura de govern, el que es comentava abans també, es fan com que hem hagut de deixar de tirar herbicida, que ens tenia els escocells molt nets i molt macos, i ara ens surten herbes, doncs ara què fem? Doncs ara intentem preveure que ens surtin herbes, moltes vegades estem provant de tirar encoixinat o tirar materials àrids per evitar que entri el sol i que surtin herbes, fem desbrossos en altres llocs on carrers més amples, intentem mantenir les herbes que surten, si es desmadren molt venim i les desbrossem, però intentem que sigui, que com que això juga també a favor de la biodiversitat, tampoc no són enemics nostres, i aquí hem de fer una mica el canvi de xip tots plegats, perquè ens hem d'acostumar a conviure amb aquestes plantes. És el que passa a la resta d'Europa també, que tenen potser una consciència més ecològica que nosaltres, no? Però era anar-hi anant. Bé, aquí hi ha un exemple d'aquest que comentava, que es fan sembres al peu dels escocells perquè l'enemic, la fauna útil aquesta que ataca les plagues dels arbres, doncs pugui acabar el seu cicle. Tenim, per exemple, a Teodor Llorente un exemple. Això són estructures que formem en els parcs perquè s'hi puguin instal·lar els insectes, la fauna, les sargantanes, etc. La naturalització de les basses, també que comentava abans. El canvi de paradigma una miqueta, eh? Això és com ho tenim ara i després doncs, cap on anem, no? Aquí per exemple hi ha una sembra que es va fer a la plaça Karl Marx, això era molt recent, ara es farà una altra ressembra i va evolucionant, no? Hem agafat una part de la rotonda de la plaça Karl Marx per fer aquesta experiència. Al litoral també fem altres experiències semblants, ja veieu que com és l'abans i com és l'ara, no? Aquesta repoblació de dunes, el tractament de les figueres de moro també, tota la retirada que estem fent, que a més quan la traiem en el lloc on estava li posem altres plantes autòctones, tot i que és una planta molt, molt difícil d'erradicar perquè es reprodueix molt, molt ràpidament a partir d'un trosset de res. Aquí un exemple que es va fer al mercat del Ninot, allà a l'Hospital Clínic, a Ferrica Gigal, des d'un espai que es va naturalitzar. També és l'evolució a través del temps. Ens hem d'acostumar també que aquests espais naturalitzats tenen una època més esplendorosa i tenen, quan arriba l'hivern sobretot, agafen un aspecte més lleig i el que hem de fer és esperar a que grani, a que faci la llavor perquè caigui a terra i perquè els animals l'aprofitin i després el desbrossem. I quan comença el cicle primavera, doncs altre cop es posa un altre cop maco. I quins exemples de naturalització hi ha al districte? Entrant més en detall. Gestió ecològica, tenim una erradicació del glifosat, que hem comentat, la sembra d'escocells amb plantes de fauna útil, com Teodor Llorente, l'eliminació i control de plantes invasores, al Turó de la Rovira i també altres llocs, la plantació d'arbrats arbustius, que ho tenim a Vall d'Hebron Harmonia i Vall d'Hebron Poesia, segues selectives a Paulo Freire i allà a Porto Lisboa, a sortir del túnel de la Rovira, també, d'aquell talús que dona en aquella plaça. Poda d'arbustatge amb criteris de biodiversitat, bàsicament a tot arreu. Els hotels d'insectes, biotroncs, ara vam tenir un eucaliptus als jardins de Can Fargues, i en comptes de retirar l'arbre i vam deixar el tronc, una alçada de 4 metres i en aquest tronc doncs, fent-li uns forats, fent-li unes coses afavorirem doncs, que vinguin alguns ocells, que s'estableixin, etc. Les gespes que s'han deixat d'evolucionar com a Germans d'Esvalls, plaça de Vall d'Hebron i plaça de l'Estatut és un exemple, no? I en aquells arbres allà que es van deixar entonegats, allà es va apuntar un rec, hi ha aquella gespa i en comptes de segar-la i tot, el que fem és mantenir una certa alçada
i amb els beneficis que comporta. Canvis de tipologia vegetal, hem fet una sembra d'un prat de llavors autòctones al carrer Benlliure, val? Que per cert, jo comentarà l'Emma, però en aquest espai vam tenir problemes amb la pluja que va venir després, només sembrar. Ara farem una altra resembra, val? I esperem que amb el temps es densifiqui més i, bueno, i a mesura que vagi granant la planta, doncs cada cop sigui més maca. Ara, ja acabo, ja. Vale. No canvis de tipologia, etcètera, etcètera. Bueno, una mica l'explicació de tot el que com he anat explicant tot això i... Sí, i ara la part de manteniment i ara després ja fem un torn, no? Per si... Estava muntat al revés. Sí. Bona tarda a tothom. Jo us explicaré les actuacions que s'han fet sobre Albert Urbà, perquè jo porto aquesta zona juntament amb la brigada de jardiners que es dediquen al manteniment i us puc explicar coses més en concret del vostre barri. Llavors, una mica desenvolupem tasques que són de jardineria habitual i després ens concentrem en altres aspectes que són del barri que potser hem d'incidir una mica més, doncs, per millorar-les i per acondicionar-les una mica millor. Llavors, dintre de les actuacions, per exemple, que fem amb l'arbrat, doncs estan les podes de tot el tipus d'arbrat que hi existeix i després es retiren també nius de cotorres perquè, bueno, en el vostre barri hi ha alguns nius, no és una cosa molt exagerada respecte a altres barris de Barcelona, però sí que se'n donen algunes ubicacions de nius de cotorres, per exemple. I bueno, cada any es fa una revisió de l'arbrat viari per veure com està i això també ha provocat, doncs, que s'haguessin de tallar alguns arbres per evitar problemes en el futur, perquè en el vostre barri la veritat és que tenim alguns problemes amb l'arbrat i amb els pins, que sé que m'arriben de vegades moltes queixes o de temors que vosaltres teniu sobre la mida dels pins, que són molt alts, i de vegades, doncs, pel seu creixement, doncs, de vegades patiu, doncs, perquè no puguin caure. Nosaltres els anem revisant i tots aquells que nosaltres detectem, doncs, algun problema, els tallem sempre per evitar problemes. I després, doncs, tenim el recte als arbres, les plantacions que anem fent a mesura que hi hagin falles i coses que van sortint de les queixes ciutadanes. El resto d'Albert, doncs, tenim actuacions sobre... Ai, no, perdona. Sobre els arbustos, el manteniment habitual que tenim, doncs, de reposicions d'arbustos, de la planta vivaç, manteniment dels rosers perquè es fan podes, perquè es treu la flor passada, perquè es van traient una mica també, es van reparant el rec, es van fent cegues, es van fent actuacions en els grups de flor, en els plans de flors... Una mica és el que les feines habituals que anem tenint. I en concret us volia comentar, doncs, les últimes que en els últims 4 mesos, doncs, les actuacions més importants que hem fet, doncs, més puntuals en el vostre barri. Aquí tenim, per exemple, el carrer Lírica, vam estar reposant arbustos que s'havien mort en aquest parterre en concret, perquè els altres s'havien mantingut força bé. Al carrer Roig i Soler, per exemple, vam arreglar tota la placeta que hi havia uns rosers abans que estaven realment molt raquítics i no feia goig, i vam decidir, doncs, canviar terres, treure el que hi havia, reposar terres, vam inclús, doncs, això, vam posar una travessa perquè com feia pendent, doncs per evitar que se n'anés l'aigua, vam posar una espècie arbustiva i una que en el futur donarà flor, que són uns agapans. Aquí a la plaça Domènec Montaner seguim reposant planta vivaç i aquí vam tenir una problemàtica amb una canonada de gas que se'ns va morir tota una part de la planta i l'hem tornat a reposar, s'ha anat reforçant la plantació
i bueno, és un lloc força aparent i força maco. Al carrer Ben Lliure, últimament, entre el carrer Pintura i Música, vam arreglar tota la part de darrere de lo que és les entrades dels edificis, que havia quedat una mica més abandonada, i llavors vam reposar bustatge, vam treure herbes, vam estar podant, vam estar portant encoixinat, i una mica veieu doncs, l'aspecte doncs, com ha canviat i ha quedat més maco. I vam fer el mateix també al carrer Puig i Cadafal, que és el carrer de sota, també vam fer una actuació similar, i després vam estar també allà davant de l'associació de veïns, que hi havia tota aquesta banda que s'havia perdut la vegetació, i vam estar també arreglant i vam estar fent plantacions, sobretot en allà on podem intentem posar planta que doni flor, perquè sabem que a tots els veïns és una cosa que els agrada força. Llavors, sempre que és possible, busquem, triem espècies doncs, que donin flor i que facin goig doncs, quan passeu i disfruteu. Els jardins de Montmeu en concret, doncs, aquí s'acumulaven, en aquestes esplanades s'acumulava molta aigua com plovia. Llavors vam intentar doncs, solucionar-ho d'alguna manera dintre les nostres possibilitats i vam aportar, en lloc de portar com sempre fèiem, que era sauló normal, vam intentar portar el que era sorra granada, que és d'un granet més gros, i això fa el sauló, com és molt finet, amb el temps s'acaba com compactant, i la sorra granada provoca doncs, que no es compacti tant. I llavors, amb aquestes últimes pluges hem vist doncs, que no s'ha acumulat tanta aigua i sembla potser que bueno, hem solucionat alguna cosa. Després del carrer Arquitectura hi ha tota una sèrie de bandes en les quals vam aprofitar arbustos que s'havien tret del carrer Harmonia, que es van haver de treure arbustos d'allà, i els vam aprofitar i els vam posar al carrer Arquitectura doncs perquè en allà s'havia perdut una mica de vegetació, i llavors doncs, vam fer aquestes plantacions de reforç. Als jardins de Muñoz Seca vam tenir una petició precisament de que hi havia un pas que s'havia fet amb els veïns, de que havia, passava pel mig de lo que és un parterre perquè anava recte cap a la sortida del metro, i llavors es trepitjava tota la gespa i llavors hi havia quedat un camí fet. Se'ns va demanar que plantéssim i que trenquéssim aquest camí doncs, per evitar doncs, que, bueno, doncs que quedés una mica més enjardinat i que no fos un pas sempre fàcil per tota la gent que baixés i pogués passar la gent doncs, pel camí que tocava. I llavors doncs, bueno, es va plantar, ens ho van arrencar, ho vam plantar, ens ho van arrencar, bueno, vam arribar fins la quarta vegada, la veritat. Després de fer la plantació fins la quarta vegada, al final vam desistir, perquè fins i tot ens vam trobar amb uns rètols que havien posat alguns dels recalcitrants dient doncs, que s'havien format com una comissió pels camins verds i bueno, com una mica bogeria, no? I llavors ja vam dir, bueno, potser prou, perquè no podem estar picant sempre a la pedra, tenim molta feina per fer en el barri i no podem sempre picar sobre el mateix, potser una mica d'acord, o ens posem tots d'acord o a veure què fem. Però bueno, i vam insistir, ja us he dit que fins a quatre vegades, i a més anar a buscar la planta a la residència de Sant Jordi perquè ens la tiraven i ens la anaven a tirar ben lluny. I després una de les més recents és la del carrer Àngel Marquès, una part del carrer Àngel Marquès, perquè no podem abarcar tot el barri, de poc a poc anem fent, i llavors aquí doncs, hem plantat més arbustatge. Aquesta zona havia quedat una mica minsa, havia quedat molt, molt, molt clariana, i llavors vam reforçar en plantació, i de fet encara hi estem treballant perquè encara hem demanat més planta doncs, per poder posar, és un tros realment gran i encara ens falten buits per posar i en seguirem posant de planta. Hem refet també tot el marge del carrer, vam reposar forats que hi havia en la tanca vegetal, i això és el que hem fet en aquests darrers quatre mesos, o sigui que hem treballat força i a poc a poc esperem doncs, anar podent fer aquestes millores en restos d'altres trams de carrers i altres patis de darrere que també estan enjardinats, però bueno, tot al mateix temps, evidentment no podem fer-ho, però tenim projecte de continuar doncs, millorant el que són les zones verdes del barri. I dintre del que són els espais naturalitzats que tenim aquí, hi ha els espais naturalitzats que nosaltres hem fet exprofés i hi ha altres zones d'espais, diguem, naturalitzats,
que s'han deixat naturalitzar. Dintre dels espais naturalitzats que nosaltres hem fet els profers, tenim el carrer Ben Lliure. Sé que el carrer Ben Lliure hi ha gent que està en contra i també gent que està a favor. Vull dir, aquí, com totes les coses, doncs hi han sentiments trobats, confrontats. I llavors, molts de vosaltres sé que us pregunteu, bé, i per què s'ha tingut que fer aquest canvi en aquest parterre, en aquesta zona, si nosaltres també ja tenim la muntanya aquí al costat? Aquestes experiències es fan a tots els barris de Barcelona. Llavors, per més que estigui el barri vora la muntanya, no vol dir que no s'hagi de fer aquesta experiència tampoc aquí. Vull dir, igual que això es comparteix amb la resta de barris de Barcelona, aquest és un barri més el dret i el deure de compartir amb el resto de la gent de Barcelona la mateixa línia de conducta. Llavors, en aquest parterre en concret, es va treure la gespa, es va sembrar, però vam tenir la mala sort de que justament després de sembrar va haver una tromba d'aigua, que me'n recordo que va ser el 25 de febrer, o sigui ara fa un any i poc, llavors just després de sembrar, i llavors tota la part de la llavor, la bona part de la llavor que s'havia sembrat, doncs va marxar amb l'aigua. Llavors per això hi ha clapes al voltant de lo que és el parterre. Bueno, el parterre ja té una part central que té menys densitat de planta i en canvi tot lo que és la vora del mur la densitat és molt més alta, doncs per això, perquè tota l'aigua va rentar la llavor. El parat ha anat evolucionant i ara, si passeu, veureu que està molt maco, han sortit molta planta de flor i nosaltres tenim, ara aquestes pluges ens ho han impedit, però ja anàvem a sembrar el dilluns i no va poder ser, però hi hem estat treballant aquests dies en aquest prat, però hem de ressembrar i hem de tornar a posar llavor perquè per densificar una mica aquestes zones que havien quedat més clares i que pugui sortir una altra vegada tota la planta que heu vist que més o menys hi ha anat sortint. Tot és planta que és espontània d'aquí de la Mediterrània, planta que ens trobem pels boscos i pels prats que nosaltres quan sortim a la muntanya ens trobarem. És planta adaptada a la nostra climatologia i tot és planta que és floridora, planta que dona flor més o menys al llarg de l'any i que es pot ressembrar i que es pot ella mateixa, i llavors el manteniment que fem d'aquí és que es desbrossa doncs, a l'hivern, doncs, perquè la planta pugui granar i pugui autorressembrar-se. L'altra zona és el carrer Poesia, que en un principi es van plantar rosers silvestres molt petitets i ara amb el temps ja han anat creixent, i el que passa és que hem tingut que esperar una mica fins que s'hagin desenvolupat. I aquí doncs, també han anat sortit plantes que són espontànies al llarg de tot el parterre. I, bueno, i això és una... Bueno, doncs ja està. En principi és el que hem anat fent. Merci, moltes gràcies. Ara, si us sembla, obriríem un torn de paraules específic sobre temes de jardineria, parcs i jardins. Començarem per les dues persones que s'han apuntat que feien preguntes respecte a jardineria, però sí que us demanaria que, com que hi ha preguntes que van més enllà de la jardineria, que comencem per aquest punt i després ja farem el torn obert. Hi havia l'Alberto Jambrina? Sí. Que vostè, un dels punts que preguntaven, hi ha diversos, però hi havia una de les preguntes que era sobre jardineria, si de cas fem aquesta i després la resta. Li passaran el micròfon, que així queda gravat. Lo primero es agradecer que notamos que en los últimos meses se están haciendo muchas cosas, o sea, que no todo es malo. Ahora, lo de Ben Lluire es que no lo entendemos, es que los experimentos, decía un profesor que yo tenía, se hacen con gaseosa. Y con la cantidad de parterres que tenemos, podían haber hecho eso en cualquiera de los que están destrozados. Cogieron el único que estaba bien. Que cuando lo hacían, pensábamos, uy, aquí nos va a poner un jardín precioso. Y lo que hicieron es destrozar el césped más bonito que había en Montbau.
Eso no lo entendemos. Yo por lo menos no lo entiendo. Un sitio que no había capas, que todo el césped estaba bien, y cogen, lo levantan y arman, pues si tenían que hacer esa prueba la podían haber hecho en otro sitio. Y la otra cosa que yo quería decir es el paso ese que han mencionado ustedes, que arrancan las plantas. Yo no he arrancado ninguna ni he puesto ningún tal, pero yo llevo viviendo 10 años en Montbau y ahí continuamente se hace ese camino. ¿Por qué no hacen un camino de una vez? Bueno, habrá criterios, se podría votar, somos 6.000, pero yo no tengo ningún problema, yo doy la vuelta. Pero yo lo que veo es que si siempre se hace ese camino, ¿por qué se ha de ir en contra de la gente? Habrá una gente, mucha, que pasa por allá, por lo que sea. Es una lucha, no, pocos no, porque si no, no estaría el camino. Bueno, no tengo nada más que decir, yo son mis dos comentarios sobre jardinería. Sobre todo felicitarles, porque se nota mucho que en el último tiempo están haciendo muchas cosas. Moltes gràcies. Hi havia també la Maria Luisa Oñate, que parlava del parterre de Muñoz Seca. Aixequeu la mà perquè així us acostem al micròfon. I després obrim un torn per la resta, eh? Del, he vist unes quantes mans. Del mismo que acaban de comentar. Yo simplemente daba una sugerencia. Yo llevo 57 años en Montbau. He llamado la atención a chavales, a chavalas, a todo el mundo que pasa por ahí y no se consigue nada. Hacer un camino de cuatro piedras, pasarán por al lado de las piedras. No hay manera. Entonces yo la sugerencia que hacía es poner chumberas. Poner chumberas al tres bolillo, además. Y no es una broma, ¿eh? Porque hay muchos sitios por ahí. Yo, por ejemplo, conozco Por de la Selva, tengo una casa allí, y las chumberas son disuasorias totalmente. Esos arbustos que habíais puesto y que yo los he visto y que sí, no cuesta nada quitarlos porque son amables, no pinchan, pero a ver quién saca una chumbera. Simplemente, nada más. Gràcies. I ara obriríem el torn. Hi havia el Toni, hi havia aquest senyor d'aquí. Aixequeu les mans que us apuntaré i així us... Vosaltres tres? Vale, doncs fem quatre. Molt bé, comencem per allà. Les placetes que es van fer noves es van plantar arbustos al rededor i resulta que es van fent més grans, però no hi ha ningú que cuidi d'anar-les retallant. I arriba un moment que hi ha rames que ja es posen sobre les aceres. I després hi ha el carrer Dansa, la placeta del carrer Dansa, quan plou es formen com si fos un lago. Es tindria que per almenys posar en un desaigua o alguna cosa, perquè es forma però completament inundat. I a més, de més en quan podar aquests arbustos perquè no es facin fent tan grans. Gràcies. Perfecte, a vostè. Passem aquí davant, que hi havia el Toni. A veure. Amb el micro. Sí. A veure, no s'han repuesto los árboles que cayeron en la nevada de 2012. Cayeron una cincuentena de árboles. Se comprometió el ayuntamiento a que se repondrían. No se han repuesto ni la quinta parte de esos árboles. Respecto al camino de Muñoz Seca, los arbustos que hay al lado son fruto de una intervención en 2010 con la que era en ese momento responsable de arquitectos del distrito, la Lourdes, por lo mismo, porque se había abierto un camino al lado, 10 metros más allá. Entonces a mí la justificación de decir es que como los hemos plantado cuatro veces, y se lo dije al responsable, al Joan, al responsable de la brigada, se lo dije, porque los hemos plantado cuatro veces, ya no los reponemos más, a mí no me sirve. Es decir, o sea, en esta ciudad permanentemente se hacen pintadas en las paredes y cada uno o dos meses viene alguien y las despinta. O si alguien baja la bolsa de basura y la deja en la papelera, eso no justifica al que recoge la basura que diga, no, es que como no la dejaban en el container, no la recojo. Siempre ha habido gente incívica y siempre la habrá. Pero la realidad es que ese camino únicamente sirve para evitarse unos 20 metros escasos, que es la curva. Y la realidad es que
no sirve el decir, como pasa la gente, pues vamos a dejarlo, porque entonces dejaríamos caminos por todas partes y estaría, no tendríamos césped. Todos serían caminos para el camino más corto siempre en todas las ocasiones. Entonces, en esta ocasión también el ayuntamiento tiene que responder, y como decía Luisa, pues no sé si chumberas o arbustos con espinas o algún tipo de pincho o lo que sea, pero hay que buscar una solución que combata el incivismo. Lo que no podemos hacer es resignarnos y decir, bueno, como lo han cortado cuatro veces, y entiendo que es problemático. Y entiendo que la brigada de Montbau es muy justa, y pocos jardineros y muchos jardines que cuidar. Pero no podemos conformarnos y decir, bueno, como lo hemos plantado cuatro veces y lo han quitado, pues ya no lo plantamos más. No, hay que buscar solución. Hay que buscar solución. Lo de los transfluorides no tiene nada que ver con que vivíamos al lado de la montaña. En el anterior Consejo de Barri, nosotros hicimos una presentación y presentamos una treintena de transfluorides naturales en el espacio urbano del barrio de Montbau. Una treintena, es decir, hay transfluorides por todas partes. Entonces, como decía el vecino, en Benjure teníamos el único parterre longitudinal de casi 70-80 metros de largo por 20 de ancho, que estaba impecable porque los jabalíes, quizás por la pendiente o por lo que fuera, más o menos lo respetaban y era perfecto, inmaculado. Aquí tengo una foto de hoy, si queréis verla de ese parterre. Hoy, misteriosamente, está precioso. Han crecido 100.000 flores de todos los colores. Hay rojas, amarillas, lilas, enormes. Pero durante los últimos 10 meses lo hemos sufrido un espacio, un erial árido del todo, donde la gente, los incívicos, en el perímetro, pues tiran todo tipo de restos, sucio, descuidado y dejado de la mano de Dios. La realidad es que hay muchos donde trabajar en el barrio de Montbau, y un espacio donde trabajar pues sería, por ejemplo, las caras norte de todos los edificios que están con un talud importante y casi casi abandonadas, porque hay tantos sitios donde trabajar que al final no se llega a todas partes. Esa es la realidad, quiero decir, o sea, la realidad del parterre es esa. Bueno, nos gustaría que hubiera una mayor dotación de recursos al barrio de Montbau, porque gracias a Dios tenemos un barrio donde el 60% del espacio es espacio verde y estamos razonablemente conformes con el trabajo que hacen la brigada que hay actualmente, pero la realidad es que se llega hasta donde se llega. Entonces, yo entiendo que haya prats florits, pruebas en el Paseo de San Juan o en sitios donde no se ven jardines. Nosotros tenemos muchos jardines, por suerte. Está bien que se hayan arreglado los jardines en las puertas de las entradas de las viviendas, que siempre cabía la duda de si tuyo o mío, ¿no? Porque es privado, es público, y ahí siempre se quedaba en el aire. Está bien que se esté trabajando en eso. Pero insisto, yo creo que la prueba del prats florit, Montbau no es el sitio para hacerla. O sea, Montbau tiene una treintena de prats florits naturales que crecen como tal y están ahí. Y ya tenemos bastante con ellos. Passa al costat. Jo ho sento, però si no ho dic, rebento. El prat florit aquest és una porqueria. No hi havia necessitat de fer-lo. Poder més endavant? Potser sí. Però hi havia encara hi ha ara, prous espais per haver fet prats florits, millorava el que hi ha ara i ens estudiàvem uns calés. Que després amb el temps tot queda ja arreglat i bé. I llavors aquest espai que hi havia de gespa per manteniment surt més a compte. Ficar un prat florit, bueno, no té massa sentit, però bueno. Però em sembla que hi ha ara, encara avui, hi ha llocs que aquest experiment de prat florit era lògic, coherent, correcte, però no al carrer Bell-lliure, que era un lloc dels més macos. I si no, perquè no s'ha fet en un altre lloc més petit, en el qual no hi havia tanta no produïa aquesta controvèrsia. O sigui, ens ho heu fet per nassos, perquè sí, i nosaltres tenim que tragar, però no ens vengueu la moto, si us plau, no ens prengueu per tontos. Hi havia espais on es podia fer aquest prat florit sense necessitat de destruir aquest. Gràcies. Hi havia el Narcís, que era l'últim. Bona tarda. Bueno, jo diré una mica en referència al que s'ha comentat ja. El que ha comentat aquest senyor és el fet, parlant del tema del pla florit, jo crec que en totes les explicacions que has donat és correcte. Jo l'única cosa que no acabem d'entendre, ja acabem de matitzar una miqueta, és si es havia de decidir a Montbau fer això, per què no es consulta als veïns? Quin era el millor lloc entre tots trobar? En canvi, un altre agafar un lloc que era representatiu per molts de nosaltres. Jo crec que fer les coses com tu dius, perquè s'ha de fer, perquè és un projecte, perquè s'hi té de dedicar, perquè creiem que la ciutat de Barcelona necessita això, jo crec que actuar sense coneixement dels veïns de quin podria ser el millor lloc o el lloc que poder menys ens doldria a nosaltres, doncs heu anat a escollir i heu fet perquè heu volgut. Jo crec que hi ha coses que som capaços de parlar
hi ha altres que executeu sense consultar el veïnat d'alguna forma. Sempre hi ha alguna forma de consulta, tenim mil actes i mil trobades per parlar d'aquests temes. El mateix passa amb el tema de Muñoz Seca, amb la part que s'ha asfaltat de la part de dalt, que jo no dic que no sigui la solució aquesta fer-la, però no es va consultar ningú, es va asfaltar. Si ens agrada bé i si no també. A lo millor es podia haver asfaltat, però en color terra, per exemple, com s'ha fet altres plans per dissimular una mica l'entorn, però no, es va decidir posar ciment i ahir ens deixem, solucionem el tema. Però a lo millor no és com volen els veïns la solució, a millor parlant podem fer la mateixa solució a altre lloc o de fer-me diferent. Jo crec que les coses que l'Ajuntament fa els té de consultar amb alguna forma o tipologia de la quantitat de situacions que tenim per interlocutar-nos amb aquest tipus de coses. Això una. Perdó. En referència al Muñoz Seca, estic d'acord amb els veïns que han fet el comentari de que no podem ser bel·ligerants amb la situació, perquè si no, amb aquesta regla de 3, tothom farà el que li doni la gana i mira com ens cansem de reprovar-ho perquè val molt de diners o no es cuida. Jo crec que hem de trobar una solució. Una solució no pot ser que perquè ens els treguin deixem de fer-ho. Crec que si així actués la policia amb altres temes o actués l'Ajuntament amb altres temes, tindríem problemes més greus. Crec que s'ha de buscar una solució perquè aquesta gent que arrenca, jo no sé si n'hi ha algun aquí o si algú el coneix, li expliqui les situacions que comporten fer aquest tipus de coses. Vull dir que millor la majoria dels veïns no els hi agrada i alguns que sí, no sabem si són molt o pocs perquè això ho desconeixem, però sí que és veritat, i és veritat que van deixar la nota i també la van anar portant a diferents llocs del barri, però crec que no podem deixar de que unes persones sense saber qui són, d'on són, quina part formen del nostre barri, executin i nosaltres callem. Jo crec que això no pot ser. Gràcies. També aprofito, com ha dit el veí, es nota molt últimament la feina que esteu realitzant al barri. Això sí que és veritat i es té de dir. Gràcies. No, bueno, però ell volia afegir alguna cosa. Tenemos muy cerca de aquí, en la residencia, en Vall d'Hebron, el mismo problema del camino. O sea, en saliendo del ambulatorio hay un césped muy bonito, muy grande allí, que siempre se hacía un camino. Lo arreglaban, se volvía a estropear, lo arreglaban. Al final, ¿qué han hecho? Han puesto unas barritas de hierro con una cuerda y han dejado un camino estrecho de 60 centímetros. Y eso lleva ya un año. Y han dejado ese caminito. Yo no estoy pidiendo el camino, que quede claro, sino estoy hablando de posibles soluciones. Quiero decir, allí tenían el mismo problema. O sea, lo arreglaban, se volvía a hacer. Porque las personas en general, yo no creo que en este caso, yo no hablo de arrancar las plantas sin civismo, pero en general tenemos una tendencia a hacer las cosas lo más sencillas posibles. No sé, en el jardín grande que va de arriba abajo lo han asfaltado, ha quedado la mar de bien, pero yo paso cada día por allí y paso por la tierra, por donde están los bancos. ¿Por qué? Porque le han dado una curvatura que no es la natural. Entonces tú bajas de la escalera y vas a empalmar con la otra escalera y no te metes por el camino que se ha hecho de cemento, te metes por donde te lleva el natural. No quiero explicar nada más. No defiendo el caminito, simplemente intento dar una explicación de por qué las personas somos así y ya está, que no me tomen porque me llevo las plantas a mi casa, que no tengo plantas. Pues contestem, us sembla, li donem la paraula a la Emma. Bueno. Sí, bueno, la major part dels temes és reincident sobre el tema de Benlliure, que ja us he explicat des del començament que hi havia opinions a favor i en contra. També m'han arribat no només les que heu manifestat aquí en contra, sinó també m'han arribat a favor, que ho sapigueu. I sobre el tema de per què aquell parterre i per què no un altre, doncs perquè aquell parterre reunia les característiques que es demanava a l'hora d'implantar un prat florit. Que no és una gespa naturalitzada o un espai deixat naturalitzar, com teniu altres, sinó és el concepte de prat florit. I com a prat florit no en teniu cap aquí al barri de Montbau. Teniu zones que s'han deixat naturalitzar, però prat florit no en teniu cap, excepte aquest.
Aquí a Vent Lliure, bueno, totes les zones en les quals s'havia d'implantar prat florit havien de reunir una sèrie de condicions. Una era que una determinada grandària, que havia de ser suficientment gran. Una altra era que tingués rec instal·lat. I una altra era que fos d'insolació, vull dir que li toqués el sol. En aquí a Montbau no teniu tants terrenys amb aquestes característiques, que compleixin totes aquestes característiques, en teniu molt pocs. I llavors, doncs, es va triar aquest precisament, doncs perquè les reunia totes. Que potser n'hi havien dos, tres en total de tot Montbau i es va triar aquest, doncs potser sí, però nosaltres realment reunia totes les condicions i de fet pensem que el Prat ha evolucionat força bé, que té molt bon aspecte i el que passa amb aquest tema, sobretot amb el tema de les naturalitzacions que estem portant a terme ara amb l'Ajuntament, és que no tenim un històric sobre aquest tema i no estem acostumats. Llavors, igual que moltes vegades doncs, tot el tema al començament, com va sortir el tema dels productes bio, els productes eco i tot això, doncs també ho veiem com una mica estrany i ara tots estem molt acostumats i en comprem i en gaudim i es defensem molt. Doncs el tema de les naturalitzacions i el tema de veure el que fins ara consideràvem males herbes com ara com a plantes amigues, doncs a tots ens costa una mica, però és un canvi d'actitud que hem de desenvolupar perquè hem de veure les coses de forma més àmplia i hem de fer constar que les coses canvien i els punts de vista han de canviar perquè els tractaments químics ja no poden seguir-se donant, perquè ve tot el tema de la climatologia que ens condiciona molt les actuacions i potser hem de canviar la visió i donar-li una oportunitat a totes aquelles plantes doncs que de fet quan sortim fora d'aquí i ens anem a fer excursions les veiem tan boniques, però que quan les tenim al peu de casa nostra llavors diem, ai no, que és lleig això. Pues, són boniques tant al peu de casa nostra com quan anem a fer excursions. I llavors és una mica que hem de canviar una miqueta el concepte i l'actitud. Llavors, respecte a altres temes que han sortit de Unió Sec, el camí. Entenc el que dieu amb el tema de que s'ha d'insistir i nosaltres insistim molt quan estem enjardinant i persones més repetitives que puguin ser els jardiners que plantem i el dia següent ens girem d'esquena i ho tornem destrossat i tornem a arreglar-ho i així és una vegada i una altra i una altra i una altra perquè pensem que a la llarga al final alguna cosa quedarà, doncs més que els jardiners no hi ha persones més insistents a l'hora de treballar. I la feina de la jardineria és grata però també és molt ingrata perquè moltes vegades no troba la resposta de part del ciutadà que nosaltres, amb les ganes amb què nosaltres fem la feina. Sí que té raó en el tema de que no podem llançar la tovallola a l'hora de fer les plantacions, però sí que voldríem una mica de consens de part de tots els veïns. Quants són els que volen que es quedi el camí, quants són els que no volen que es quedi el camí. Jo estic a favor de que no es deixi el camí, perquè és com oficialitzar el pas que no hauria de ser-hi, perquè aquests jardins estan fets d'una determinada manera i penso que no ens costa res respectar les coses que s'han fet. I es tracta no només de que un pas sigui més o menys còmode, sinó el respecte per les coses fetes. I que crec que també es perd una mica, sobretot en el tema vegetal. Sí que podem seguir plantant. Hem de ser conscients també d'un altre tema. Cada vegada que nosaltres plantem arbustos aquí, hi haurem de demanar més i comprar-ne més.
haurem de fer el gasto de comprar-lo i plantar-los, i he de tenir el personal també plantant-lo. Hem de tenir en compte que tot el que fem concentrat en un lloc representa mancança en un altre, i d'això n'hem de ser conscients. Jo us ho dic sincerament, podem tenir els jardiners allà cada dia, però si estan allà cada dia no estan en un altre lloc. Llavors hem de una mica ser raonables en totes les coses, i us ho dic el tema de que no podem continuar més perquè fem molta feina. Com heu vist, això és només el de 4 mesos del darrer, però no vol dir, no us he ensenyat tot el que hem fet en darrere, perquè hem fet moltes més coses. L'únic que només hem agrupat el que hem fet en els últims 4 mesos. Sembla com si ens haguéssim concentrat en la feina ara, però no, portem treballant molt de temps enrere. Val? Us podria ensenyar moltes més coses que s'han fet, al barri. Hi havia l'acumulació d'aigua sedansa i el manteniment de placetes? Sí, als interiors de les placetes és cert, hi ha moltes zones en les quals hi ha un problema de drenatge, i jo crec que ve perquè ens hem trobat i hem estat desherbant, perquè moltes vegades s'acumula, es fa herbeta, i nosaltres hem anat traient aquesta herbeta, i en algunes d'elles hem posat també aquesta sorra granada, a veure si aconseguíem el mateix que vam aconseguir a Jardins de Montbau, una mica que ajudés a que pogués filtrar una mica més aquesta aigua sense haver de fer una obra de gran envergadura. Però potser en alguns punts no ho hem fet, només ho hem fet en una de les placetes, no en totes, i potser s'hauria d'incidir una mica més, però la veritat és que és un defecte congènit de les places, és un problema del drenatge. Es fa com una capa impermeable tot el sauló i llavors no deixa filtrar, i no sé com ho podríem solucionar, sincerament. Per últim, crec que hi havia el tema de l'arbrat del 2012 que havia caigut, que plantejava... Val. Jo els voldria fer una qüestió. Realment, i vull que s'ho pensin sincerament, vostès creuen realment que aquí al barri de Montbeu els hi falten arbres? No, arbres. Només tenen un, eh? Jo penso que sí, perquè han de gaudir. Vostè potser està en contra, però no ha sentit la part, per exemple, que està a favor, perquè jo sí, he passat per allà i tinc els veïns que han passat per allà i m'han dit que bonic que està, que maco que està. Ah. Però escolteu una cosa, jo crec que sí, podem seguir fent algun tipus d'espectacle aquí al Consell de Barri. Jo crec que la gràcia de que avui vingués la gent que tracta tot el que fa referència a parcs, jardins, verd, a Montbau, era fer un debat amb lo bo i les felicitacions que també n'han sortit, i amb lo dolent i les queixes i les crítiques, i per tant jo crec que és més productiu si ens centrem en això que no si fem aquí preguntes amb alçada i no sé què. Hi ha una prèvia que és que en anteriors consells de barri, a partir d'ara haurem de fer com a les sèries, en anteriors consells de barri va passar, nosaltres ja vam assumir com a districte, com a ajuntament, que hi havia hagut un problema amb la implantació del Prat Florit al carrer Benlliure, que era que no s'havia explicat que es faria prèviament i que no s'havia acompanyat d'un treball veïnal que intentem fer amb totes les coses que anem treballant amb vosaltres. Llavors això, ja us ho vam dir, segueix havent assumit això l'Ajuntament, que això es podia haver treballat millor. Hi ha un parell de diapos que el Jordi ha passat ràpid perquè l'Eduard la xutxava, que és tota la tasca comunicativa que crec que també s'ha millorat molt des de que es va implantar el Prat Florit de Benlliure, que ho veu notar perquè el Prat canviava però no s'explicava. Ara hi ha tota una comunicació del que s'està fent
crec, més activa i més explicativa del perquè de les coses. És a dir, no es fa, es canvia el prat de configuració i es deixa allà i ja us ho trobareu, us enfadareu, vindreu al districte, el districte anirem a Parcs i Jardins i així anirem fent, sinó que el que es fa és treballar-ho d'una manera més explicada, més pedagògica, perquè realment hi ha una mesura de govern per fer més verd aquesta ciutat amb diferents mesures i una d'elles és aquesta. Sense entrar, insisteixo, perquè ja ho vam assumir, que hauríem d'haver-ho treballat diferent, que hauríem d'haver-ho proposat al veïnat, que hauríem d'haver-ho treballat i segurament ara no estaríem així amb el Prat Florit, que nosaltres seguim creient que és una bona aposta que hi hagi prats florits a la ciutat, però sí que assumim aquesta crítica perquè teniu raó que això ho podíem haver fet diferent i ho podíem haver fet millor i així també ho vam traslladar a Parcs i Jardins i ha canviat, diguem, tota la part comunicativa dels prats. Jo no sé si hi havia alguna cosa més per... Jo els volia comentar el tema de l'arbrat, acabar d'explicar el tema de l'arbrat, i és que a l'arbrat viari cada any es planten la major part de les falles. Totes les falles que es detecten entra dintre d'un programa informàtic. Llavors, diguem que cap al mes de juliol es fa un llistat de totes les falles més o menys que hi ha d'arbrat viari i es fa la comanda als vivers i és el que es plantarà la següent campanya. Les falles que vagin sortint posteriorment són aquelles que entraran en la següent campanya. Llavors, a banda estan els arbres que es tallen perquè són grans i que prèviament s'han de destoconar per poder plantar i llavors un cop destoconats passen a el que és l'estat de falla per poder ser plantats. Els arbres viaris es planten cada any. Cada any tenim comandes i tenim plantacions i es van reposant. Però suposo que moltes de la bona part del seu comentari ve donat perquè molts d'ells, dels arbres que s'han caigut i per nevades, pluges, etc., que hem tingut, doncs, venen de zona verda, sobretot de jardins de Montbau han caigut molts arbres i algun, en menys mesura a Muñoz Seca o en altres zones, però bàsicament molts dels arbres caiguts han estat o bé per interiors o bé per la zona del jardí de Montbau. Tots aquests arbres que són de zones verdes i que són de parcs tenen un tractament diferenciat. Aquí, per poder-los plantar, es fa hi ha d'haver una inversió determinada per reposar el que són aquest tipus d'arbrat. Vull dir, aquest no es reposa cada any, sinó quan es destina una quantitat de diners, que això ja ho decideix, suposo que a nivell de direcció de l'Ajuntament, doncs quan es fa una inversió a propòsit per fer les plantacions, llavors és quan es treu el llistat de totes les falles que falten, es valoren si totes aquelles falles que s'han donat s'han de plantar, perquè no totes cal plantar-les, o quines espècies es plantaran i llavors es fa comanda i es planten. Però això no és una cosa que es faci tots els anys, sinó quan hi ha una inversió determinada en aquest sentit. Llavors, fa la darrera plantació, potser de zona verda, va ser potser... Fa 3 o 4 anys? Sí, fa 3 o 4 anys sí, va haver plantació a zona verda i s'ha anat reposant. Però sí que és cert que Montbau en zona verda té una densitat alta d'arbres i sobretot el tema de, per exemple, els pins, que és el més perillós, és el que ara estem canviant l'espècie i posant altres espècies, perquè si us fixeu, sobretot els pins són molt alts i això ve donat una mica per la insolació que teniu vosaltres aquí. I entremig dels edificis hi ha molts pins plantats i amb la poca insolació ha obligat que els pins creixin molt en alt, buscant la llum. Llavors, a poc a poc s'han anat podant i creixent, han tirat cap amunt i això els ha debilitat una mica. Llavors, per això estem molt pendents dels arbres i anem eliminant tots aquells que veiem que puguin tenir un cert perill. I es fa el canvi d'espècie, perquè potser els pins es poden deixar alguns en llocs que no siguin molt problemàtics o conflictius, perquè la vegetació tradicional que teniu aquí al voltant és de pi, però sense oblidar-los, potser anar canviant en alguns llocs altres espècies que estiguin més adaptades al tipus d'insolació i d'espai que teniu, no? També heu de tenir en compte que
si es planta molta cosa, sobretot en interiors dels, en interiors dels edificis, fa que la part del mig on es planta la planta ja sigui ombrívola. I llavors, depèn de l'espècie que hi hagi, si si posem un arbre que sigui de capçada o així, tindreu ombra, més ombra a l'interior de casa vostra, i llavors direu no, que vinguin a podar perquè no tenim llum. Si és una mica, s'ha de tenir molt cuidado amb allò que es va plantant, no? Però, en fi, aquest és el raó, la motivació, eh? Tenim. Vale, he vist dues mans allà al final. Tu volies afegir algun? Però no, que et passem el micròfon. No, bàsicament el que volia comentar és el que tu havies dit, que el que has dit posteriorment, i és que com a barri i com a persones implicades en el barri som capaços d'entendre les coses quan ens les expliquen. Sí. O sigui, podem entendre que és molt maco un prat florit, que potser més que un podrien haver-ne 25 o 30, perquè com ha dit el Toni, hi ha molts llocs en els quals podrien haver més prats florits, probablement, però sí que és veritat que si ens ho expliqueu abans, doncs nosaltres som capaços d'entendre-ho. Potser ens hem d'esperar un temps, si ens dieu això trigarà un any en florir, ja no tenim aquella expectativa de que allò floreixi al cap de 3 minuts, i entenem perfectament, però si no se'ns explica és complicat, d'acord? Primer això, i després felicitar-vos perquè jo sóc una de les beneficiades dels jardins del carrer Benlliure. És veritat que també ho podíeu haver dit, perquè de cop i volta alguns veïns es van quedar una mica, perdó per l'expressió, acollonits, perquè va quedar durant molt de temps una massa de mulching a sobre d'un prat verd que hi havia allà, que va matar tota l'herba, i tothom va pensar, ostres, posaran mulching per aquí al mig. Després es va quedar allà una clapa i ara ja està creixent. Si s'hagués explicat, la gent no hagués tingut el neguit, però ara és veritat que aquells jardins han quedat molt bonics, i bueno, doncs, com han dit molts dels meus companys i dels veïns, es nota la feina que esteu fent. Jo us animo a que seguiu fent les coses, no tant per sorpresa, sinó més planificades, però que sí que aneu agafant trossos del barri que encara estan en una semidecadència, perquè la cosa comenci a ser florida per tot el barri. I ara hi havia, cada cop hi ha més mans, eh? No acabaré. Però és, els que ja heu parlat, és alguna cosa nova? No, pues entonces nada. Esta no era la resposta correcta. Molt breument, espera, agafa el micro, però molt breument. Simplemente es el explicar las cosas y decir que Cataluña es un país seco, como casi toda España, y no puede ser Irlanda. No podemos tener los prados que hay en Alemania, que hay en Irlanda, y nada, explicar que hay que adaptar los prados a la naturaleza que tenemos, nada más, y al agua. Molt bé, aquí davant. Un segon, que et passarem el micròfon. Jo puntualitzava sobre això de que hi ha zones que no estan tan cuidades com són ara les que me'n venen a la memòria, perquè hi ha diversos punts, però són, per exemple, darrere dels blocs on està el sortidor de la plaça, al darrere acostuma a estar molt malament en qüestió de neteja i qüestió de plantació. Allò està molt deixat. I un altre punt, o sigui, parlo de les cases per als blocs de darrere, els trossets que queden en pendent entre el carrer Àngel Marquès i els blocs del sortidor. Allò està sempre molt deixat, i potser allà es podria fer alguna acció per mantindre-ho, perquè no es... Sí. Una setmana, he arribat tard. Sí, justament una de les fotografies que he ensenyat era d'Àngel Marquès, de la part del darrere. I llavors una altra que m'ha vingut a la memòria, perdoneu, perquè és que a vegades no puc passejar tot el que voldria. Doncs al darrere de la farmàcia, i aquella zona que dona també Puig i Cadafal i tot, per els blocs darrere de la farmàcia que van a parar ja a arquitectura, hi ha zones també molt que us podria també experimentar en ells, i que també estan una mica deixades, a no ser que també ho hàgiu arreglat i no m'hi he enterat. Sí. Vale? Res més. Gràcies. I hi havia allà a l'altra banda, i així que deixarem el tema jardineria, flora, fauna. Sí, perdona, però no sabia que es podia intervenir així lliurement, pensava que t'havies d'apuntar, per això no havia intervingut. Ui. Però bueno, dit això... Ui. Algú fa anys? Ja. Això vol dir que s'acaba la sessió. Pots marxar però no ens tanquis el llum, eh? No, a les 9 tanqueu. Em sembla que comença el Barça, eh? O sigui que ja estan tancant les llums. Bueno, jo volia agrair la
l'acció de l'Ajuntament en aquest sentit, i dir que jo he vist que al costat del plat florit aquest, i estic encantada, però encantada amb les floretes, és que no té absolutament res a veure una gespa com la que hi havia, plena de cagades de gos, per cert, que no un lloc on s'apropen les papallones, on s'apropen els insectes. És que jo crec que està hi ha més ocells, perdoneu, és una suggestió meva, però és que no té res a veure. Per mi no és en absolut un lloc asquerós, ni mal fet, ni res, al contrari. Sí que és veritat que té alguns problemes que crec que es podrien resoldre, però per res, vamos, i a més s'afegeix el tema de que s'està fent un esforç per eliminar els glifosats, i jo crec que això és molt important. O sigui que s'estan utilitzant insecticides d'aquest tipus, és cancerigen. S'estan traient a tota Europa. Vull dir, ens hem d'acostumar, potser és veritat que ells han de fer, és veritat que vosaltres heu de fer una feina pedagògica, jo crec que és important, perquè és cert que bueno, la gent vol que se li expliquin les coses i que se li consultin, no, és veritat, és cert, però que vamos, en absolut, jo crec que si espero que no el traieu, si el traieu, espero que es faci una consulta abans de si agraden o no agraden. Jo sóc d'aquesta banda d'allà, de la banda del que està a favor de fer prats florits i fer experiments d'aquest tipus. I a més em penso que és pedagògic pels nanos, perquè ens hem de conscienciar, tal com deia aquesta senyora abans, de que la gespa del Barça no la podem tenir, és absolutament insostenible. Llavors hem d'anar cap a una altra manera de veure les coses en aquest sentit. Això és seguríssim. Em sembla, de cara als nanos del barri, a més superpedagògic. Respecte a Muñoz Seca no tinc opinió, la veritat, no sé, podríem dedicar una consulta, algun article, alguna cosa a aquest tema, perquè per mi també és insòlid que es continuïn trencant les plantes cada vegada que les reposen. Gràcies, pues ara sí que no hi havia ningú més. Jo per acabar la ronda del tema Parcs Jardins, agraïm també als companys d'exposició, i agafant-me l'última intervenció, sí que deixaria obert expressament, i ho acabarem de parlar, com atacar el tema Muñoz Seca, perquè no tinc clar que sigui una guerrilla de ara pongo, ara quito. A veure si podem localitzar o identificar algun veí, parlar-ho, perquè és un tema també com de convivència. Us prego que ho deixem una mica obert, perquè no hi ha una solució màgica, la treballarem i mirarem a veure com fer-la. Vale. Pues moltes gràcies per les intervencions. Està clar que el tema del verd interessa en un barri com Montbau. I ara passaríem al següent punt de l'ordre del dia, que en l'ordre del dia era el segon. Moltes gràcies, Jordi i Emma. I li donaria la paraula al Toni, que si vol venir aquí, perquè hi ha el PowerPoint, si no te'l anem passant nosaltres. Te lo voy pasando. Com prefereixis. Li passem el micro aquí. El Toni ens ha dit que en 2 minuts feia la presentació i... Un i mig. Passa. Exacto. A ver, datos que ya conocemos todos. Nuestro barrio tiene casi 60 años de vida. Somos una ladera de Coicerola. Por lo tanto, todas nuestras calles de mala montaña tienen una pendiente considerable. Y además, somos el barrio más envejecido de la ciudad. La de la izquierda es arquitectura, la siguiente es pintura, la siguiente es música. Arquitectura, pintura, música y música también viste desde abajo. ¿Pasamos? Següent. Poesía, pasamos. Perdón, es que tengo un vecino de Vall d'Hebron. Joan Sales. Domingo de Vall d'Hebron, boicotejar el Consell de Barri. Está boicoteando el Consell de Barri. Joan Sales, pasamos otra más. Armonía. Es decir, todas nuestras calles... Todas tienen una pendiente considerable. Pasamos. Hasta ahora ningún grupo municipal se ha planteado resolver o suavizar el problema de la accesibilidad en Montbau. En este, como en tantos otros temas, llevamos años reclamando soluciones y seguimos sin respuesta. Y como ya recordamos en el anterior Consejo de Barri, la mayoría de los barrios del distrito ya tienen escaleras mecánicas. Pasamos. Las escaleras mecánicas a tutiplén en el distrito. Pasamos. Montbau todavía no tiene ninguna solución a la accesibilidad. Nos quedamos ahí. Pasa la de Montbau. Esa. Entonces, en el plano, sobre el plano, bueno, todos conocéis el barrio.
Entonces, claro, el problema que se nos plantea es cómo resolver el problema de accesibilidad en un barrio como el nuestro, que todo está en una pendiente del 8, del 10% en las calles que van de mar a montaña. Entonces, claro, si reclamamos una escalera mecánica, por ejemplo, en la calle Pintura, entre Puig y Calafal y Benlloure, resolveríamos ese punto, ese problema, pero solo ese problema. Si la que pedimos es en Música, yo tenía un puntero por aquí, pero bueno. A ver. Ah, sí. Esto. No, así no. Me gusta, ¿eh? Eso del disco. Si la pedimos aquí, ahora mejor. Aquí, por ejemplo, en Puig y Calafal con Benlloure, resolveríamos el problema de este tramo de escaleras. Pero claro, el resto del barrio sigue teniendo la misma pendiente. Si la pedimos, por ejemplo, en Música, entre Benlloure y Clara Yats, cubriríamos este tramo de escalera, que también es muy empinado. Si la pedimos en Arquitectura, a la altura de Musas, cubriríamos este tramo. Al final, el problema es que todo el barrio tiene una pendiente considerable y además somos el más envejecido de la ciudad. ¿Pasamos? ¿Es posible aplicar una solución de rampas en lugar de escaleras? ¿Pasamos? Y si rascamos un poco, vamos a pasar despacito, cada 3 o 4 segundos. Hemos mirado un poco en internet y la realidad es que todo el mundo tiene rampas instaladas. Quiero decir, Bilbao, Guipúzcoa, Vitoria, Pamplona, Vigo, Badalona, todo el mundo tiene rampas instaladas. Pasamos. Es decir, mire, este por ejemplo es el actual ministro de Fomento cuando era alcalde de Santander, colocando su rampa en Santander. Pasamos. Hay infinidad de rampas por todas partes. Por lo tanto, la rampa, nos quedamos aquí, la rampa sería una solución que primero resolvería de mejor manera el problema de accesibilidad en el barrio, porque al final las escaleras mecánicas resuelven el problema del transeúnte, pero no lo resuelven para sillas de ruedas, para carritos de la compra, para cochecitos de bebé, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, lo que hoy solicitamos aquí es que haya una dotación en este Consell de Barri, conforme lo que prevé el nuevo reglamento de normas de participación ciudadana, requiriendo el posicionamiento de los grupos políticos para elevar al plenario del distrito una propuesta que plantee resolver el problema de accesibilidad en Montbau, tratando así de llegar a un compromiso de calendario y dotación presupuestaria. Es decir, el reglamento de participación ciudadana actual permite que en los consells de barri se vote elevar propuestas al plenario del distrito. Nosotros hoy aquí hacemos esta propuesta. ¿Pasamos? Como consideramos que es un tema de importancia capital para todos los residentes del barrio, también solicitamos, en la medida de que esa propuesta avance, someterla a una consulta popular para que sean los vecinos los que decidan cuál es la solución más adecuada a aplicar. ¿Vale? Pero eso será en un momento posterior. Es decir, lo que ahora pedimos es que se vote en el Consejo de Barri y, en caso de salir afirmativo, que en el plenario del distrito se plantee el problema de la accesibilidad en Montbau y los grupos políticos se posicionen con respecto a ello. Sí. Y ahí ya nos hemos acabado. Ya estamos listos. Vale, pues hi ha alguna intervenció, paraula, molt bé. Gràcies, Toni, per l'exposició, per la brevetat, per la concisió i sobretot per la feina. Hi ha alguna paraula en relació a aquesta proposta que feia l'Associació de Veïns? No, això és, sí, no, jo dic alguna pregunta, no sé, igual alguna cosa. Vale. Nosaltres aquí el reglament es va aprovar a l'octubre, és veritat que preveu que els consells de barri prenguin un protagonisme més gran del que tenen. És un reglament que a més es va aprovar per amplíssima majoria dels grups municipals de l'Ajuntament i per tant que la voluntat de superar les funcions dels consells de barri no és del govern només, sinó que és del global de la representació política de l'Ajuntament. I també és cert que es preveu, com que hi ha algunes coses que són molt innovadores, es preveu una aplicació gradual durant tot un any.
Aleshores, jo crec que ara podem formalitzar, diguem, la votació, perquè era una proposta de l'Associació de Veïns que es va fer a la comissió de seguiment i, per tant, fer la votació tal com demana l'Associació de Veïns, però sí que és cert que jo crec que si el Consell de Barri ho aprova, jo crec que serem els primers, diguem, com a Consell de Barri a proposar un punt en un plenari. I per tant, també deixeu-me, abans de fer la votació, dir-vos que no sé com es concreta, perquè l'Ajuntament ja preveia un temps d'adaptació de tots els mecanismes d'un any. I per tant, com que això fa uns mesos, jo crec que el que hauríem de fer és fer aquesta votació, mirar si s'aprova o no, i sí que us demanaria que ens doneu el marge de poder estudiar amb la Direcció de Democràcia Activa, que és qui pilota el desplegament del reglament, i també amb serveis jurídics, veure ben bé com es concreta aquesta introducció d'aquest punt a l'ordre del dia, perquè jo crec que serem en això pioners, i per tant, bueno, sempre les primeres vegades costa una mica de veure com s'ha de fer, però en tot cas jo crec que és una proposta que fa l'associació, que ja fa l'última audiència pública, de fet, si algú va venir, ja l'associació de veïns va fer aquesta proposta i vam dir que ho treballaríem en el marc del Consell de Barri. Dit això, si us sembla, fem la votació formalment. La cosa seria demanar, diguem, com a Consell de Barri de Montbau, al plenari de districte, prèvia valoració de la Junta de Portaveus, que és qui estableix l'ordre del dia dels plenaris, la incorporació d'un punt per demostrar, diguem, com a districte, com a plenari del districte, aquest compromís de treball amb calendaris i pressupostos d'una proposta que resolgui o que millori, no sé si ho resoldrem mai, perquè sempre hi haurà marge de millora, però en tot cas que millori l'accessibilitat al barri de Montbau. Sí? Vale, pues, vots a favor d'elevar aquesta proposta a la Junta de Portaveus i al plenari? I aquí hi ha algú que pugui comptar, Helena i Arnau o Gemma o... Sí. Aixeca la mà. Sí, sí, tu ets membre. Sí, sí. Vota, vota. Sí, sí, sí. Bueno, hi ha algun veí? Jo no sé si voto, eh. No tinc clar si voto o no, jo. Tu no, bueno, no sé, no. Sí o no? Aquí què puc fer? Jo no sé si voto o no. Jo, vale, no em deixa. M'està... Sí, ell sí, que és conseller. Jo sóc el raro. I ara hauríem de comptar quants som per veure si arribem als dos terços. Vots en contra de la proposta? I algun vot en blanc? Un vot en blanc. Doncs, a no ser que hi hagi molta gent que s'hagi amagat i no hagi votat, la proposta s'aprova per àmplia majoria. Sí que, insisteixo, aquesta és una proposta que jo crec que és assumible i a més els grups també l'han votat i per tant haurem de veure com la concretem, però deixeu-nos aquest marge perquè, insisteixo, jo juraria que som els primers a la ciutat dels 73 barris que tenim a incorporar un punt a l'ordre del dia del plenari. Deixeu-nos que ho treballem i mirem com ho hem de fer. També és cert que per acabar fent aquesta consulta ciutadana que també demanava l'Associació de Veïns, prèviament, també segons el reglament, s'ha d'haver fet, és a dir, les consultes ciutadanes es preveuen en un àmbit territorial de la ciutat de Barcelona, no més petit. Excepcionalment es poden fer consultes que siguin d'un districte o de més d'un districte, però s'ha de justificar. I excepcionalment també es poden fer consultes que siguin d'àmbit inferior encara a un districte. I per tant es poden fer consultes de barri. Però això requereix una feina, una justificació per part del districte i una aprovació per àmplia majoria dels grups municipals del districte. Per tant, no està previst com a unitat, diguem, territorial de les consultes al barri o al districte, sinó que està previst que siguin de ciutat. És possible, però necessita tota una feina prèvia.
I una de les coses que s'han de fer per arribar a fer una consulta ciutadana d'àmbit de barri és haver fet sobre el contingut que es consulta un procés participatiu previ per generar prou informació i prou debat com per poder arribar a consultar en format binari a la ciutadania, perquè és una matèria que fa molt temps que Montbau arrossega, és una matèria que s'ha de treballar amb prou contingut i coneixement com per fer-ho bé, i per tant també el reglament obliga a que si hem d'arribar a fer aquesta consulta, abans ho hem d'haver treballat conjuntament el barri i l'Ajuntament. I per tant, deixeu-nos aquest temps per veure com concretem aquesta proposta que avui s'ha aprovat per amplíssima majoria i segurament us convocarem a un grup de treball per poder treballar també a la concreció d'aquesta proposta. En tot cas, també que sapigueu que el proper plenari del districte serà el 3 de maig, un dijous, si no m'equivoco, i ja us avisarem, diguem, si la proposta entra o no, com, en quina forma i de quina manera, i tot això ja us ho direm. I si no hi ha res més, amb aquest punt passaríem al torn obert de paraules. Us cridarem per ordre. La primera de les paraules era el Joaquim Cama, que juraria que ha marxat, però en tot cas, com que ha deixat el correu i així, ja ho parlarem. I el segon, no, ha delegat en ti. Bueno, pues tu eres la octava de les d'això. Hi havia el José Cabanes. Sí, passem-li el micròfon. Era d'escales automàtiques, oi? Exactament el que s'ha parlat. L'únic posar més d'escales a rampes, que és com s'ha parlat. Després hi ha l'accessibilitat del col·legi Baló, que hi ha una rampa i tots els avis van a buscar els nens i quan arriben a dalt estan patint del cor. I hi ha una pujada bastant pronunciada i faria falta fer una rampa allí també. D'acord, gràcies. Igualment. El Jaime Saiz, aquí davant. Hola, buenas. Tenía dos puntos. Uno era el lamentable estado del asfalto de Ángel Marqués, que hay bastantes agujeros y se está degradando de tal punto que ya prácticamente hay grava en algunos de los agujeros. Y el otro punto era sobre el poner anclajes para motos en las zonas de aparcamiento. Gracias. Moltes gràcies, Jaime. La Clara Nogués m'ha dit que igual havia de marxar, en tot cas ens ha demanat que li responem per correu. Ai, ara m'haureu d'ajudar. No sé si és Paquita o Conchita. Paquita Sancedo. Sancedo? Sanedo. Se han ido. Se han ido de apellido. Sancedo se han ido. Bueno, San contestaremos. Contestarem per carta perquè ens ha demanat que contestem per escrit. Intentaré. És que les ulleres són noves, encara no. L'Alberto, aquí. Que el tema de jardineria ja ha sortit abans, però hi havia més paraules. Autobús. Yes. Yo he puesto varias cosas, pero las que ya se han hablado me las salto. Yo quería preguntar por el tema de cultura en el barrio. Nosotros tuvimos la suerte de que hace, me parece que 2 años, nos hicieron una biblioteca enorme para lo que es el tamaño del barrio, pero que yo sepa, no sé si con la asociación de vecinos, pero con el barrio no tiene mucha vinculación. Está de cara a la residencia y está ahí, yo la uso mucho, pero ni nos enteramos qué hacen, ni nos enteramos qué programas hacen. No sé si ha venido la directora y nos puede decir algo, pero sería estupendo. Entonces yo, lo que quería es hablar de esto. Y después decir que lo que habéis arreglado de los aparcamientos, los días que se hizo la obra, la grúa se llevó un montón de coches de vecinos. ¿Poesía? De la calle Poesía. Entonces,
hemos reclamado porque no quedó bien señalizado, incluso algunas señalizaciones se las llevaron y no nos hicieron ni puñetero caso. O pagabas o de la grúa la tenías que pagar la multa. Hemos reclamado la multa, pero la cosa está ahí, ahí pendiente. Y después, claro, nos afectará a lo del aparcamiento verde. Y el mismo problema que había allí está en la calle de Armonía. En la calle de Armonía, con el agravante de que las aceras son más estrechas. O sea, a los coches les sobra por delante 1.5 metros y por detrás no te dejan pasar o tocan el parterre. Entonces te obligan a ir por la calle. Entonces, que lo miréis, porque eso se puede comprobar yendo cualquier día allí. Y ya está. Y de la biblioteca, pues yo he nombrado la biblioteca, pero no para meterme con la biblioteca, que yo la uso mucho, sino porque es el único punto de referencia cultural que tenemos en el barrio. Que, por cierto, aprovecho a felicitar a las bibliotecarias porque son muy pacientes. ¿Vale? Pues gracias. Nada más. La pres, encara hi és? Aquí, molt bé. Esperi, el micròfon. Sí, són petites coses que ja el nostre president ho ha dit moltes vegades i bueno, jo recolzo perquè lo petit es queda enrere i s'acumula la feina. Una de les coses és la marquesina de les marquesines del bus, de la terminal, que no té els panels de propaganda que normalment hi posen, que suposo que aquests panels donen també algun profit a l'Ajuntament perquè la propaganda es paga. Ja ho van reclamar, me'n recordo, si no m'equivoco, a vegades ho havia dit el Mateu. Això al final del B21. El B21, que hi ha la marquesina però no té protecció, i aquí la tramuntana i el fred de Corsarola és dur, eh? Bueno, això ha quedat res, no s'ha fet res, continua estiguent desemparat. I també penso que es va demanar al carrer Poesia, amb Àngel Marquès, una altra marquesina, que no hi ha res allà, t'has de pujar al fanal o la paret o com sigui. Això per una part. I llavors, l'acció de bancs que vau posar per al carrer Harmonia, ja ho vam dir l'altra vegada que us vau deixar de ficar alguns bancs a Harmonia, però per la part de baix de la farmàcia. Harmonia sense número que va parar per sota del pont, bueno, a sota del pont no poseu perquè els coloms es deixarien negres, però com a mínim uns 3 bancs, allà va molta gent, que no tota va amb cotxe, i jo els a vegades vens carregada del súper, que a vegades per lo que sigui no em va bé agafar aquell bus, o el que sigui, vas a peu, i sí que li asseguro jo que és per agafar-te un atac de corda que arribes al número 2 d'Harmonia, que va per baix, no? Allà no hi ha ni un trist banc, i a vegades és de flato, i no ho ha posat ni un banc, allò va quedar posant-se bancs per la part de dalt, però a baix ni un, i és molt necessari, perquè la veritat és que a vegades necessites un punt de descans, i fins que arribes a dalt vas traient l'esma fins que arribes a dalt. I per acabar, una pregunta. Els cotxes, per exemple, ara ve l'estiu, la gent marxem, anem a províncies en les quals no hi ha aquesta normativa de contaminació i tota la història, i resulta que tornem a Barcelona i a lo millor resulta que t'enganxen aquests dies. Què fem? Deixar el cotxe a la ronda, deixar-lo allà perquè se l'endugui, què fem si ens enganxa una cosa així? Perquè és que no totes les províncies tenen aquest reglament de dies de contaminació no circular. I res més. És que potser estic una mica confosa i és que no ens arriba ben bé l'explicació. Moltes gràcies. A vostè. Hi havia la Luisa, que ja havia fet la pregunta, però que el Joaquim ens ha dit que parlaria vostè en nom de... Bueno, per fer la pregunta que feia el Joaquim. És referente a la Font de Can Barret. Joaquín había pedido el expediente del proyecto de la FON porque en un principio parece ser que se pensaba conectar a la red.
parece ser que al final no se conecta y que se deja la mina tal cual. Esto sería mejor, ¿no? Dejarlo la mina. Pero ¿de quién partió esa idea de conectar la FON a la red? O sea, queremos saberlo, ¿de quién partió? Y luego, ¿por qué no se limpian los conductos? Porque la fuente mana muy poco. Antes manaba muy bien, hace mucho tiempo que pedimos que esa fuente vuelva a ser lo que era y raixa molt poc. Res més. Ah, no, i després m'ha dit que si aquesta font està incluïda en el projecte de saneament de les fonts de Collserola. Molt bé. I no hi havia més paraules per escrit. No sé si algú vol afegir alguna cosa. Molt bé, doncs fem aquí davant i després allà. Només fer una pregunta. El carrer Poesia, Àngel Marquès, hi ha un espai que antigament havia un col·legi i allò s'ha quedat fet un desastre. Si hi ha alguna idea per arreglar aquest despilfarro que hi ha. Van treure el col·legi, han deixat sense valla, ho han deixat sense res. Veure si hi ha una manera de que ho arreglin. Gràcies. I allà darrere la Cristina. Sí, el que us volia demanar és aviam si s'ha començat a contemplar el tema del leasing, del leasing elèctric i dels punts de càrrega per cotxes, perquè hem estat parlant que hi ha molts barris de Barcelona que tenen una sèrie d'equipaments i que nosaltres, amb segons quines coses, som pioners, però en aquest cas no som gens pioners, anem bastant a la cua. Portem molts anys demanant temes de bici, no hi ha manera, però almenys s'estan fent carrils de bici que ens podran connectar amb el centre de Barcelona algun dia. I en relació amb el tema dels cotxes, molts dels veïns del barri potser podríem fer l'opció de comprar-se un cotxe elèctric i no el poden fer perquè no tenen cap lloc de càrrega al barri i ens és bastant difícil anar a carregar la Diagonal per poder tenir el cotxe carregat per sortir a fer un tomb. Per tant, la idea seria saber si teniu previst en algun moment, en algun lloc del barri, que em sembla que ja hi havia un punt de càrrega que s'havia senyalitzat a les anteriors obres del carrer de les Placetes i no es va respectar, doncs en aquest moment doncs, saber si teniu previst respectar-lo i a més posar-ne algun altre repartit per tot el barri. Moltes gràcies. Vale, pues... començo a respondre, si de cas, el tema de la proposta sobre què s'està fent en matèria de cultura al barri. Aquí hi ha diferents pols culturals, diguem, a Montbau. Llavors jo els donaria la paraula a la Candy, que està aquí, que és la directora de la biblioteca, i per tant aprofitem per presentar-la també, que avui està aquí amb nosaltres i que expliqui què estan fent i programes que tinguin, i també a l'Aleix, que és el dinamitzador d'aquí de la sala polivalent, on també es fa molts tallers i propostes culturals, i per tant que ells dos expliquin una mica què estan fent, i després jo també us diria si algú d'una entitat vol també explicar alguna proposta en matèria cultural, perquè aquí també hi ha l'AEF, l'Associació Veïns, la Big Band, etc, etc, que també fan molta, molta feina en matèria de cultura. Llavors, amb això, si de cas comenceu a explicar... A veure, sobretot crec que es queixava una miqueta del tema de difusió, no? Era? A ver, bueno, aquí ya lo saben, ¿eh? Yo creo, estoy un poco en contra del tema de... Hacemos mucha difusión, todo el que nos llegue, pero tenemos atención. Y además la asociación de vecinos lo sabe porque a ellos también les pasa lo mismo. Hacemos mucha difusión, pero de alguna manera no llega. Los que pasáis por la biblioteca, los carteles los miréis poco. Llevan meses puestas todas las actividades que hacemos en la biblioteca. Hacemos un mailing de 4.000 personas que lo hace cada biblioteca. Tenemos suscritos 4.000 personas. No sé si tú estarás suscrito, pero en principio, cuando en principio normalmente te inscribes a la biblioteca, te sugerimos
que te inscribas, porque nosotros como biblioteca no podemos enviarte un mail en privado a ti. También a las entidades del barrio, a todas las entidades, le hacemos un mailing, tanto de las actividades infantiles como las de adultos. Ya, yo creo que en cuanto a difusión, y también ponemos carteles por el barrio. Evidentemente, dentro de nuestros límites, porque somos tres personas trabajando, y los ponemos en determinados sitios. No hacemos tanta difusión en papel como podría hacer la Asociación de Vecinos. Pero yo creo que el tema de difusión se hace, pero yo también es lo que siempre he pensado, ¿eh? Que lo que funciona es el boca a boca y que los papeles nadie se los mira. Y hay mucha gente. También te digo que tenemos una página web donde puedes mirar todas las actividades, un Facebook, y ya no se me ocurre nada más. Pero en principio difusión hacemos. Ya. Sí. Ah, vale. Bueno, ja ens ha anat bé la intervenció per explicar el que fa la biblioteca i tothom que no ho conegui que pugui apropar-se a la biblioteca i veure tot el que s'està fent i sobretot com està el dia. I ara si l'Aleix ens vol explicar, em sembla que teniu material també de... Hola, soc l'Aleix, vale? Soc el dinamitzador de la sala Polivarell, que és on estem. Estic molt satisfet de que surti cultura en un consell de barri, val? I escapem d'altres temes més urbanístics i que cultura avui surti com a pregunta. I també agraeixo que aquest consell de barri s'hagi pogut fer aquí, perquè així no hi ha excusa tampoc de que no sé on és la sala polivalent o no sé què s'hi fa. Us hem deixat la programació trimestral. Hem començat fa poc a dinamitzar aquest espai, però la voluntat és fer-hi cultura i fer-hi activitats compartides amb la gent del barri. Val? Tenim el mandat i l'avantatge de treballar molt amb les propostes que vinguin de la gent del barri, i així ho estem fent. Val? Estem col·laborant, donant ajudant en el que faci falta en el cicle de jazz que fa. Hi ha sis cicles que s'està fent i que està hiperconsolidat. Estem donant un cop de mà amb el cicle de música cambra, que també surt del teixit de la gent del barri. Estem donant suport a la revista que ja va que el tercer número ja està en impremta. Estem donant suport al nou projecte d'dinamització científica que hi ha al barri. Estem intentant programar activitats familiars i infantils una al mes. Estem intentant crear espais de socialització cultural amb adolescents. I estem intentant promocionar una escena jove de temàtica diversa. Val? I això és el que estem fent, però ho estem fent sobretot amb el mandat de fer-ho de la mà i colze a colze amb la gent del barri. Llavors també estem oberts a totes les propostes que surtin i aquí ens trobarem. Val? Vale. I si algú vol afegir alguna cosa, el Narcís o la Cristina, alguna cosa que sigui de propostes culturals que es fan des del barri, no alguna cosa així genèrica. Ara voy. No. A nivell de propostes culturals, l'Associació de Veïns, conformament com ha dit l'Aleix i com ha dit la Candi, conjuntament estem treballant amb un bau punt científic, val? Que és un projecte a nivell cultural de diverses xerrades i tallers que es fan a diverses entitats del barri. Val? També estem amb el cicle de teatre, que es fa una obra cada X temps, normalment sol ser gratuïta, al local social de Montbau. I també esponsoritza i col·labora amb la part de la revista de Rosa de Montbau, que conjuntament amb molt de veïns del barri, de forma completament altruista, i amb la sala polivalent, estem dur a terme també amb la resta d'entitats. Sí, que estava dient el Toni, que amb la revista que sortirà, si tot va bé, serà embustiada la setmana vinent, que serà embustiada tots els veïns de Montbau, val? És molt interessant i portarà una agenda a la qual hi han totes les activitats que es faran al barri de totes les dues. De totes formes, de la revista Neus, si vols, eh? Aquí tenim l'editora de la revista, que és una persona voluntària, no? Portadora. Val? Que és la que conjuntament amb l'Aleix i una sèrie de veïns la duen a terme amb molt d'esforç.
més que res, doncs, bueno, esperem que podeu gaudir de totes aquestes coses que es fan i que hi ha una sèrie de tantes entitats al barri que poder no els veig ara o han pogut marxar. La JAM també fa les seves coses, la EF també està fent les aules universitàries, els està fent aquí i està fent diferents projectes culturals dins del barri. Res més. No. Espera, que t'arribi el micròfon. Jo et mirava per si ja estava dit, si no, el micròfon. No, volia dir el mateix que ha dit el Narcís, però simplement que veieu això, que és una mostra de l'obra de teatre que està prevista per al dia 15, a la qual podeu assistir tots. Us l'han deixat, em sembla, que per aquí i ara us la repartiran. D'acord? És l'obra de teatre, bueno, la propera que es farà, i es va programant cada pocs mesos. Vale. Fet aquesta resposta coral sobre propostes culturals al barri, si us sembla, fem... Hi ha alguns temes que són més concrets, sortia el tema de l'asfaltat d'Àngel Marquès, gràcies Candy, Aleix i a tothom, l'asfaltat d'Àngel Marquès, la rampa de Balú, alguns temes així que els passarem als serveis municipals pertinents, serveis tècnics, mobilitat o a qui pertoqui, per mirar si és possible fer aquests arranjaments més petits, o veure si es poden programar, no? Àngel Marquès és un carrer gran, per tant no és tan petit, però en tot cas tenir-ho en compte per poder programar-ho amb les actuacions que fa l'Ajuntament. El tema de l'aparcament i de si està mal senyalitzat la prohibició d'estacionament, això sí, de cas, si realment hi havia un problema de que no estava ben senyalitzat i d'això, feu-nos arribar la informació més concreta, més enllà d'ara oralment, o deixeu-nos un correu electrònic per poder contactar amb vosaltres i ho mirem més concretament. Ara, si de cas a l'acabar, parlem un moment i ho mirem. Després hi havia tot el tema de marquesines de l'autobús, això ho treballarem també concretament. Aquí el criteri estàndard, diguem, és que marquesines es posen a les voreres que fan un mínim de 4 metres. I per tant, 4 metres són molts metres i aleshores, a segons quins carrers tenim dificultats per posar les marquesines. Quan les voreres són més estretes, el que es fa és posar la marquesina sense el panell perquè així no impedim el pas amb la marquesina i el panell publicitari perquè talla. Sí que és cert que el panell publicitari no només serveix de fer publicitat, sinó que també resguarda del vent, de la pluja, etc. En tot cas, això ho mirarem, però sí que és cert que en carrers estrets tenim dificultats per encabir les marquesines. Després, el tema de les restriccions dels episodis de contaminació, això és un tema que està impulsant-se tot just ara. S'ha començat a treballar aquí, entre altres coses perquè la DGT, la Direcció General de Trànsit, també ha començat aquí i a Madrid a posar les pegatines de quin tipus d'emissions fa cada vehicle i, per tant, a d'altres llocs no es pot fer perquè no... L'Ajuntament no té accés al grau de contaminació d'un vehicle o d'un altre, sinó que es refia de la informació que sí que té la Direcció General de Trànsit via les matrícules. I per tant, només es poden fer aquestes restriccions per matèria de contaminació als llocs on la DGT ha començat a repartir les matrícules. En tot cas, com que això és un tema molt específic que s'està començant i sí que s'ha fet tota una campanya de difusió, si de cas el que podem preparar és el material que s'està difonent, fer-lo arribar a l'Associació de Veïns i a vostè concretament que feia la pregunta, on allà estigui tota l'explicació. Bàsicament el que es tracta és que els dies que hi hagi episodi de contaminació, que a Barcelona fins ara, ja veurem, diguem, són pocs dies a l'any, són normalment hi ha 3 dies amb episodi de contaminació, 4, una cosa així, el que es farà és restringir la circulació de per dins la ciutat, les rondes queden fora d'aquesta afectació, dels vehicles més contaminants. Aleshores, això s'activa en certes hores de marge perquè ningú es quedi atrapat a la ronda d'un dia per l'altre. Tot això, hi ha tot uns protocols que ja estan en marxa i que el que farem és fer-vos arribar tota la informació més concreta de com funcionarà. Vale? Si de cas, això, fem arribar-ho a vostè que ho preguntava i també a l'Associació Veïns aquí a la sala per donar-li difusió si ho considereu. El tema de la Font de Can Barret ho hem comentat al principi.
Barcelona Cicle de l'Aigua, que és qui es fa, qui és responsable de tota la gestió de les fonts, tant de boca com ornamentals, com tot el sistema de clavegueram, etc, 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 va impulsar aquesta actuació amb dos motius, que eren garantir una millor qualitat sanitària, perquè la xarxa d'aigua potable té tots els requisits, diguem, més alts que no l'aigua de la mina. Aleshores, un era aquest motiu, i l'altre era que el fet de que estigui una font connectada a la xarxa garanteix un millor cabal i una més estabilitat al llarg de l'any. Aleshores, això ho va impulsar Barcelona Cicle de l'Aigua, que és qui es fa el manteniment de totes les fonts, els sortidors d'aquí del Pla de Montbau o les fonts de Beure Aigua. Quan això es va començar a fer aquesta intervenció, tant l'Associació de Veïns de Montbau com alguns veïns a títol individual, com l'Associació de Veïns de Vall d'Hebron, que hi havia el Joaquim també, van demanar-nos que això, bueno, van dir-nos que això no els semblava encertat i que per tant que paréssim aquesta intervenció. Ho vam parlar a la comissió de seguiment, on hi ha les diferents entitats del barri i els grups municipals, ho vam exposar i es va considerar que la millor opció era aturar aquesta connexió a la xarxa, senyalitzar que aquesta font no és aigua sanitàriament, diguem, garantida, perquè és aigua de mina i per tant té certs riscos que l'aigua de xarxa no, això senyalitzar-ho i deixar la font com ha estat fins ara. I aquesta era la dicotomia que teníem, diguem, de si connectar-la o no amb aquests arguments que us deia al principi. I respecte al tema del projecte, ja li vam respondre al... Sí, sí, m'he deixat moltes coses, encara no he acabat. Sí, ja l'he dit al principi, que òbviament el fet de deixar la font com està no vol dir deixar-la com està tal qual, sinó deixar-la connectada a la mina i fer-li el manteniment que calgui perquè la font segueixi funcionant. Això ja ho he dit al principi. Aleshores, el projecte que tenim de fons de Collserola és un projecte que estem impulsant des del districte amb el Parc Natural i, tal com ja vam explicar a l'última audiència pública, són 4 o 5 fonts, ara no me'n recordo, i no... Més? Ah. Són més i són fonts ubicades a dins del parc. Dins del parc. Aleshores, ja vam dir que el que miraríem és si en una següent edició podríem també fixar-nos en aquesta. Però d'entrada hem començat per les que estan dins del parc. Aquesta està molt a prop del parc, però ja és Ciutat de Barcelona 100%. Aleshores, aquesta està fora d'aquest projecte de posta al dia de les fonts. El tema del solar deixat a Poesia Menja el Marquès ho mirarem, si és privat mirarem que el titular intervingui i posi al dia el solar, i si és públic ho farem directament. I després, al principi hem comentat el tema del carregador de cotxes, de vehicles elèctrics, que ho hem incorporat, tal com demanàveu, a les obres d'harmonia, però sí que està incorporat en la segona banda, diguem, amb el tram de dalt, vale? Que això ho comentàvem al principi i després ara ho preguntava la Cristina. Està previst posar algun carregador de vehicle elèctric, però està previst amb el tram de dalt, diguem, de la intervenció, no en aquesta que s'està executant ara, sinó en la següent etapa. I respecte al bicing elèctric i l'ampliació del bicing, jo juraria que a l'anterior audiència pública que vam fer aquí a Montbau també en vam parlar, es va fer el concurs del nou bicing i el nou bicing preveu una ampliació com a mínim de 1.000 bicicletes i no sé quantes estacions. Això és una llàstima perquè la regidora del districte, com que és la regidora de mobilitat, s'ho sap molt millor que jo, però jo us ho explicaré pitjor. Una de les previsions que feia aquest concurs era ampliar la xarxa de bicing a aquells territoris on avui no arriba i fer-ho amb estacions que fossin mixtes i on hi haguessin bicicletes de les de tota la vida, mecàniques, amb tracció humana, i també bicicletes a totes les estacions poguessin haver bicicletes elèctriques, que això és un fet que facilita que barris com la zona nord del districte d'Horta-Guinardó, no? Sant Genís, Montbau, Vall d'Hebron, etc., pugui arribar al bicing, perquè si no és molt difícil que la gent agafi el bicing de pujada si no és elèctric.
Aleshores, ara mateix es va fer aquest concurs i hi ha hagut tot un seguit de procediments administratius que s'han anat avançant. També hi ha hagut certes impugnacions judicials per part de les empreses que no havien guanyat, etc, etc. En tot cas, es preveu, en funció, diguem, de la resolució d'aquests processos judicials, que durant aquest any s'adjudiqui el contracte del Bicing i es comenci a implantar aquestes noves estacions. El que sí que no us podem dir a dia d'avui, és a dir, sí que hi ha un creixement cap a la zona nord d'Horta-Guinardó, però no us sabem dir la ubicació específica d'aquestes noves parades ni si alguna estarà a Montbau específicament. Sí que nosaltres, per exemple, una de les coses que sí que demanàvem és que a les zones de la ronda on puguin fer de nexe amb alguns transports, sigui amb la parada de metro de Montbau o la de Vall d'Hebron, etc, etc, poguessin arribar per aquí per fer d'intercanvi amb altres modes de transport. Però a dia d'avui encara no tenim ni el calendari concret ni la ubicació definitiva. Aleshores, ja vam dir a l'audiència pública que quan ho tinguem us ho explicarem amb el mapa ja concret i el calendari de la implantació del Bicing. I després hi havia el tema dels bancs. Els bancs ho revisarem perquè estem en execució del tram d'obra i parlarem per la constructora, perquè afegir mobiliari urbà estem a temps de fer-ho i ho revisarem. Bueno, sí, perquè a més el tram de aquest primer tram d'harmonia hem començat per dalt des de Vaireda i es va baixant, vull dir que ja aprofitarem l'evolució de les obres per incorporar-ho. Sí. No ho he apuntat. Ho mirarem. Jo crec que tenim inclús en agenda una comissió de seguiment que fem amb els veïns, ja ho tractarem allà. Uh-huh. Doncs jo crec que és rècord absolut dels sis consells de barri que hem fet aquest mandat. Moltes gràcies per venir, per participar, i ens veiem d'aquí uns mesos i pel camí seguim fent feina per millorar el barri de Montbau. Gràcies a tots i totes.